Hola, bona tarda i benvinguts a aquesta quarta edició dels quaderns de mercats. Com ja sabeu, és la proposta formativa que promou el Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya i que està dirigida específicament a paradistes de mercats i gestors de mercats de Catalunya. Les sessions es continuaran realitzant aquest any en format virtual i també es continuaran realitzant en el mateix horari, els dimarts de 3 a 5. Com ja sabeu, una vegada que finalitzi cadascuna de les sessions, penjarem tant el material com la gravació de la formació a la nostra pàgina web www.esmercats.cat. A veure, enguany la finalitat de les sessions era buscar temes que us facilitin eines per tal que us adapteu a les noves necessitats dels consumidors i al nou entorn de consum, que bàsicament és més digital, més social i més sostenible. En aquest sentit, en la sessió d'avui tindrem a la Georgina Camps, que és una especialista en màrqueting digital i comunicació corporativa, i a Lluís Berniol, que és tècnic d'imatge i so i especialista en fotografia, que el que intentaran en la seva presentació és tant facilitar-vos eines com explicar-vos tècniques que us ajudin a millorar la fotografia alimentària com a mitjà per incrementar les vendes a les vostres xarxes socials. Jo, bàsicament, no us explicaré gaire cosa més, només recordar-vos que si teniu qualsevol dubte relativa als quaderns de mercats o qualsevol suggeriment sobre temàtiques que puguem tractar en properes sessions o qualsevol suggeriment d'altres accions que promovem a través del programa elsmercats.cat, doncs us podeu posar en contacte amb mi al telèfon 93 484 99 17 o a través de la bústia dels mercats a elsmercats@gencat.cat. Bueno, no m'allargo més. Us deixo amb el Lluís i amb la Georgina i espero que la sessió d'avui us sigui de profit. Moltes gràcies. Endavant, Lluís. Moltes gràcies, Sílvia. Hola a tothom, molt bona tarda. Doncs res, em presento, sóc el Lluís. Jo el que us vull explicar una miqueta seria donar-vos tota una sèrie d'eines, sobretot eines i sobretot coses pràctiques que tots a casa pugueu tenir i que realment doncs, pugueu capgirar una miqueta aquests Instas, aquests Facebooks, que moltes vegades et trobes doncs, que es veuen amb pocs recursos. No? Llavors, crec que una bona imatge doncs, és una forma fantàstica doncs, com per poder una miqueta al client i sobretot fer doncs, molt més atractiu el producte que vengueu. Suposo que em sentiu bé. Jo també m'agradaria poder-vos sentir, m'agradaria si pogués ser el màxim participativa aquesta formació i us demanaria si em poguéssiu dir una miqueta de quin sector sou, no? Si veniu de la fruita, verdura, roba... Si algú em pot respondre, estaré encantat de poder-vos escoltar. ¿Teniu vergonya o què? Totes les preguntes que pugueu tenir o coses que us anem demanant es les podeu donar pel xat i el seu serà molt més fàcil i us anirem contestant. Així que no tingueu cap mena de vergonya que estem aquí per ajudar-vos. Sí, més que res és perquè, clar, els exemples pràctics i una miqueta tot el que puguem anar comentant doncs els focalitzaríem moltíssim en base al vostre negoci. Bé, doncs, si us sembla, anem a començar una miqueta. Suposo que tots, com heu vist una miqueta el temari, el primer punt serà el funcionament de la càmera. Clar, s'ha de dir que qualsevol cosa que feu, si la voleu fer a nivell professional, doncs seria recomanable doncs, anar amb una càmera doncs, reflex, que serà la càmera que us pot donar més prestacions. Però també és cert que fer funcionar una càmera d'aquest tipus, si no us agrada la fotografia o no teniu massa temps o coneixements, doncs moltes vegades pot ser més un engorro que res i pot ser que acabeu fent una inversió amb una bona càmera, però que el resultat doncs, sigui bastant precari. Per tant, la formació aquesta l'hem centrat, tal com us he dit al començament, en coses que tingueu tots a casa. I tothom suposo que té un smartphone avui en dia. I les càmeres dels smartphones doncs, seria un bon punt de partida com perquè puguem començar.
Jo no us vull pas explicar com funciona tota la càmera del mòbil. Suposo que tothom teniu sistemes operatius diferents, alguns venen d'Android, altres d'Apple. Les càmeres varien notablement entre uns telèfons i uns altres. Jo el que sí vull, és abans de començar a explicar quatre coses, és que no us obsessioneu amb el tipus de telèfon que teniu. És igual si el telèfon costa 200 euros o en costa 1.500. Fareu exactament el mateix. La qualitat de les imatges és evident que es veurà diferent, però penseu que totes les persones doncs, que acabin veient les vostres fotos a les xarxes les acabaran veient amb un tamany molt, molt, molt petitonet i que, per tant, aquesta qualitat ja serà més que suficient com perquè pugueu fer quasi bé el 90% de les coses. És evident doncs, que si algú, no sé, m'invento, vol fer una ampliació de 2 metres amb un telèfon mòbil, evidentment no és el més recomanable ni és el que quedarà més bé. És millor que llogueu un professional, no? Però anem a partir de que anem a fer publicacions a xarxes, intentem que totes aquestes fotos que fem ens serveixin doncs, per poder vendre més i, per tant, ens centrem en les eines més bàsiques que puguem tenir en els nostres telèfons mòbils. Suposo que esteu veient el que és la pantalla. Jo, primer de tot, el que sí m'agradaria començar seria amb una eina que s'anomena balanç de blancs. Val? El balanç de blancs, què és? Mireu, teniu de pensar, ara no parlo de càmera, ara parlo de temperatura de color, que fa referència a això. Penseu que la llum, que és l'element primari, l'ingredient primari, per dir-ho d'alguna manera, de la fotografia, té moltes variants i una d'elles és el que és la temperatura. Què vull dir amb la temperatura? Vol dir la tonalitat de color que pot tenir. I això és molt, però que molt important i per això us demanava, sabent una miqueta del sector de mercat de parada que pugueu tenir. Per què? Doncs perquè podem anar a buscar llums doncs, més fredes, llums més càlides i això us afecta moltíssim en el vostre negoci. Vaig a posar l'exemple d'una carnisseria. Imaginem-nos que anem a treballar amb llums fredes o que tenim mal ajustat aquest balanç de llum en el mòbil, no? I agafem una fotografia d'un entrecot fantàstic, però el retratem amb llum freda. Penseu que aquest bistec, aquest entrecot, pot semblar inclús passat, pot semblar dolent. És bàsic que controleu molt aquests paràmetres. De fet, suposo que els paradistes doncs, que veneu carn, ja sabeu que la majoria de fluorescents que teniu en el que són els expositors són de llum càlida i que quan vosaltres compreu aquestes llums, doncs ja aneu a buscar una miqueta això perquè el vostre producte doncs, realment ressalti. Doncs amb la càmera és exactament el mateix. Agafeu, tal com us deia, la càmera del telèfon que vulgueu, que trobareu sempre aquesta funció que posa WB. Moltes vegades, inclús si no posa això, veureu que hi ha un sol, hi ha una casa amb ombra, hi ha un núvol, val? Doncs tot això d'aquí són icones perquè tinguem un accés més ràpid, el puguem veure i puguem decidir quin és el tipus de color que prendrà. La mateixa llum, una llum neutra, que seria una llum ben blanca, doncs que puguem anar cap a tonalitats doncs, una miqueta més càlides o cap a tonalitats més fredes. I això, si entrem una miqueta en matèria, per dir-ho d'alguna manera, la temperatura de color l'anomenem en graus Kelvin. I aquests graus Kelvin poden anar doncs, des de tons càlids, que ens aniríem cap a uns 2.500, 2.700 graus Kelvin, fins a anar pujant a 6, 7.000 i cada cop anar a buscar un tipus de llum una miqueta més freda. Això és bàsic, tal com us dic, no només, per exemple, per carnisseria, sinó també per peix o inclús per roba. Si volem retratar algú que pugui venir del tema de la roba, doncs és important doncs, que aquesta llum doncs, tingui un to, per exemple, una miqueta més càlid. Més que res, ja en parlarem més endavant, però sobretot poder anar a retratar cap a les primeres o últimes hores del dia, que la llum doncs, serà més torrada, no tindrem una llum tan dura. Tot això en parlarem, insisteixo. Però sí que val la pena que ho tingueu en compte. Teniu el mòbil tots a davant. No sé si em sentiu o algú em vol respondre. Més que res perquè si algú té algun dubte, a mesura que anem avançant, jo m'agradaria que fos molt participatiu i em podeu anar comentant. Però si teniu el mòbil a davant, tot això que us vaig explicant, si ho voleu tenir als dits i anar-ho provant, crec que seria realment molt, molt, molt interessant.
que suposo que queda entès, que ningú diu res, per tant, dono per entès aquest primer punt. Jo ho he estructurat en tres coses bàsiques de la càmera, però ja us dic, veureu 50.000 i us podeu instal·lar també més càmeres en el vostre mòbil. A part de l'aplicació de càmera que ja té, en tindreu moltes més. Però amb aquestes tres cosetes, que us explicaré, perquè no us vull atabalar, no us vull ficar el cap com un bombo, en tindreu més que de sobres, com perquè pugueu fer bones fotos. Sí? Veig que ningú respon per el xat. Per tant, dono doncs, per entès que tot ok. Vale, anem avançant. Aquesta fotografia que us he fet aquí és un exemple doncs, molt pràctic del que seria una fotografia amb una llum freda. Una llum normal i una llum més càlida. Penseu una cosa, si quan heu fet la fotografia no us agrada com queda, el balanç de blancs és una de les coses que vosaltres podeu retocar posterior. És a dir, un cop heu fet la foto, sabeu que hi ha molts programes d'edició, després en parlarem també, i que podeu acabar de corregir aquesta foto. Però el que jo us recomano és que quan aneu a disparar sempre feu una bona fotografia. No us refieu, ja la retocaré. Allò que diu, no, Photoshop ho arregla tot. Mentida. Photoshop ho arregla tot, però amb feina. I suposo que estareu com jo, doncs que tots tenim la nostra feina, interessa moltes vegades poder fer una foto i de seguida poder-la publicar i tenir-hi el mínim temps possible invertit en això. Per tant, val la pena que conegueu aquestes eines, les feu bé ja d'un bon començament amb la càmera, que per això són, i li traureu molt més partit, us serà més ràpid i no us farà mandra, perquè suposo que us passa doncs, igual que tothom, no? Doncs que tu fas una foto, ostres, no m'ha acabat de quedar massa bé, ja la retocaré, ja la corregiré, i passen 2, 3 dies, 4, una setmana, aquella foto no s'ha arribat a publicar mai i després quan fas una miqueta d'escroll que mires fotos dius, mira, això ho hauria pogut publicar i no ho he fet. Si ho retrates bé d'un començament és tan fàcil com ajustar la càmera, disparar i ja podem anar ràpidament a publicar-ho i vulguis que no en coses doncs, que poden ser de certa immediatesa doncs això es pot generar doncs, moltes més vendes. Val? Anem a continuar. Som-hi. Us vull parlar d'un altre tema, importantíssim, el que és la profunditat de camp. Algú en fotografia té alguna càmera reflex? O podeu participar, eh? És que bé que esteu adormits, eh? Vull dir, no sé si estic parlant amb l'ordinador, suposo que m'estàs escoltant tothom, eh? Però tot el que és profunditat de camp és un argot una miqueta més tècnic, val? Però no us hi atabaleu massa. Per què us ho explico, això? Perquè si llegiu algun llibre de fotografia, si mireu el manual d'instruccions d'alguna càmera, mireu algun tutorial d'internet, sempre es parlarà de profunditat de camp. No us vull atabalar massa amb el que és la profunditat de camp. Bàsicament, anomenem profunditat de camp a tot el que queda enfocat a dins una fotografia. La profunditat de camp hi ha molts factors que ens afecten. Tots sabeu la típica foto. És més típica de retrat, en aquest cas, però la foto doncs, en què una persona es veu perfectament ben nítida i el fons queda borrós, d'acord? Doncs quan aquesta persona està nítida, tot el pla per endavant i per endarrere en què aquesta fotografia quedaria doncs, nítida, això és el que seria la profunditat de camp. En els mòbils, la ens ve determinat per aquest símbol que haureu vist que posa muntanyes i una flor. Si veu aquestes dues muntanyes, com el Pedraforca, doncs això és el símbol, per dir-ho d'alguna manera, de que tot està enfocat, val? Que tant els elements més llunyans de la fotografia com els més pròxims quedaran enfocats. I quan veieu la flor és exactament al revés, és a dir, quedarà enfocat una part concreta de la imatge. I amb molts dels vostres telèfons podreu seleccionar-ho tan sols agafant el dit, col·locant-lo per sobre. Sabeu quan li doneu més o menys llum a una fotografia que col·loqueu el dit, pugeu i baixeu i, per tant, hi ha més o menys llum? Doncs exactament el mateix passaria. Això és molt interessant i és un tema que m'agradaria insistir una miqueta perquè el tema de la profunditat de camp és un aspecte molt psicològic. És a dir, perquè nosaltres tenim de pensar que quan fem una foto hem de saber què volem anar a retratar. No s'hi val allò d'agafar el mòbil i pa, faig una foto i ja la penjo. No, no. Tenim de focalitzar l'atenció d'aquella persona. És a dir, si jo estic retratant un bodegó
Sí, m'ha arribat, no sé, un peix que és superfresc, superxulo, i inclús potser pot costar de trobar, o n'hi ha poques èpoques a l'any, per dir alguna cosa, doncs jo puc agafar, fer una foto d'aquell peix col·locat en un entorn més o menys maco, tipus bodegó, i agafar i desenfocar tot el que és la resta. Què vol dir això? Doncs que agafarem i quan aquella foto l'estiguem visualitzant, estarem agafant a la persona que vegi la foto i dient-li, ei, has d'estar mirant això. O sigui, portem el punt d'atenció cap en aquell objecte, tal com us deia. O si teniu una parada de roba, doncs m'interessarà molt doncs agafar i que aquesta persona em quedi molt ben enfocada i tota la resta desenfocat, perquè si hi ha arbres a darrere, hi poden haver, no sé, algun monument, qualsevol altre objecte, doncs no ens quedi dispers l'atenció d'aquest espectador i realment focalitzem. Això potser us ho explicarà la Georgina, però tenim de pensar que quan qualsevol persona, estem a les xarxes socials, d'entrada, la gran majoria de vegades és quan estem doncs, tranquil·lament, a la millor al vespre, al sofà de casa, tranquil·lament, i anem fent així, a passar, pim-pam, pim-pam. I allà on ens pararem? Doncs allà on veiem una fotografia o un vídeo. Tot això que us explico també serveix per vídeo, És a dir, que són els mateixos conceptes. Ja sabeu que la fotografia i vídeo són cosins germans. Doncs quan estiguem passant, fent aquest scroll a les xarxes socials, per exemple a l'Insta, doncs veiem una foto que ens cridi l'atenció i diguem, ostres, doncs això és molt interessant, no? I et paris a mirar. Vol dir que haurem captat l'atenció d'aquella persona i com l'haurem captat? Doncs amb una fotografia doncs ben feta i amb l'elecció, amb la creativitat del fotògraf, que en aquest cas sereu vosaltres. Veig que hi ha una pregunta. És un tema intern, no és ningú. Sí, vull dir, sí. Sí, amb això que diu el Lluís, al final, nosaltres veiem moltes imatges a l'Instagram i hem de cridar l'atenció d'alguna cosa. Si, per exemple, tenim una botiga de roba i pengem una imatge que es veu més botiga que la persona que ens està posant amb la samarreta que volem anunciar, o el peix que veiem tot el dia de darrere, al final una manera de captar l'atenció i que la gent sàpiga quin és el nostre producte i que el puguem vendre és que aquest producte sigui el protagonista de la imatge, i això amb la profunditat de camp ho podem fer. Va, doncs quedeu-vos amb aquest fantàstic concepte de profunditat de camp, però per aquells que potser la fotografia doncs, no us cridi massa l'atenció, no us hi tabaleu. Quedeu-vos amb que quedi enfocat o que quedi borrós, val? Però que sí que sapigueu que amb els vostres telèfons mòbils això ho podeu fer. Inclús hi ha eines, Després, un cop hem fet la fotografia, com per poder agafar i difuminar tota aquesta. I si no, també a través de l'intel·ligència artificial, ja sabeu que ara hi ha la fantàstica funció modo retrato i el que fa és patapam, saps? Difuminant-se una miqueta això, d'una forma una miqueta artificial, tot s'ha de dir, però és el que us deia, són fotos que el que ens interessa és captar l'atenció de la gent, tal com us explicava, no anar a fer una ampliació per ficar-la a darrere el taulell i tal, val? I tal com us dic, això ho fareu amb un mòbil que valgui 200 euros o amb un telèfon que en valgui 1.000 o 1.500. No us hi tabaleu, amb tot això que us estic explicant. És a dir, fareu exactament el mateix. És a dir, no ara, quan acabi aquesta formació, a les 5 de la tarda, no correu tots cap a la botiga a comprar-vos el millor telèfon del món. No, és que no és necessari. Molt bé. Aquí, per exemple, un exemple claríssim del que seria profunditat de camp. Què vol dir? Doncs fixeu-vos que tot arreu hi ha foco. Nosaltres, quan parlem de foco en fotografia, vol dir que la imatge està nítida. Doncs, per tant, mirem a qualsevol punt de l'imatge i captem. Això, concretament, és un set d'un casament. Per mi és un bodegó mal fet, sincerament, val? Sí, perquè aquí no saps si venen mobles, si venen dònuts, si venen xutxeries, no ho sé. És el que van fer, és una imatge que he trobat que he pensat que podia ser molt il·lustrativa del que estem explicant, però fixeu-vos que això, si ho veus per un Insta, passes de llarg perquè no saps què t'estan venent. És a dir, podria ser una botiga de mobles o podria ser una foto d'un fotògraf de casaments o una de xutxes. És a dir, si a mi no em capta l'atenció d'aquesta imatge, no, per mi tires milles i passes i tal. Però
deixant de banda el perquè, que això seria més un tema ja de màrqueting, que en parlarem més després a la part final, és ben bé perquè entengueu que això té profunditat de camp i que tot queda enfocat. Val? I aquí, en aquesta altra foto, és just el contrari. Aquí no hi ha profunditat de camp. Aquí el que tenim és l'elecció del fotògraf de dir, doncs, agafo aquesta minuta de restaurant i el que m'interessa és anar a buscar la paraula Abel, que són aquestes lletres de fustes. La resta, m'és igual. És igual que quedi borrós, és que ja busco aquest efecte. I aquí, jo, si vaig a mirar, fixeu-vos que el punt on de seguida se us ha anat la vista ha estat amb les lletres de fusta que posava Abel. No se us han anat a la part superior, que hi ha un logotip amb dues franges de flors molt xules, o no se us han anat amb el tovalló aquest taronja, que el taronja és un color que pesa, no? No, se'ns han anat aquí. I per què? Doncs perquè hem desenfocat tota la resta i hem enfocat la part principal. Si anem a buscar els temes més tècnics, ben bé la profunditat de camp seria ben bé aquí on posa bufet de risotto i ens acabaria per aquí on posa doncs, taco de mariner. És a dir, més o menys això, tot aquest espai, aquests quatre dits, diguem-ho ràpidament, doncs seria la zona de profunditat de camp. Val? Més o menys, ho aneu veient, per on van els tiros. Hem agafat el tema de la càmera per anar a buscar i a focalitzar l'atenció. No és faig una foto qualsevol perquè tinc aquest producte, tinc això que m'ha arribat nou i vull donar-ho a conèixer, faig una foto de qualsevol manera i la penjo. No, no, no. Anem a pensar una miqueta el com farem aquesta foto, la part més creativa, però tenint en compte tots aquests temes tècnics que ens ajudaran i molt, insisteixo, subratlleu-ho, ens ajudaran i molt a que realment la meva imatge destaqui de la competència o d'una altra foto doncs, més senzilla que la gent puguin trobar per internet. Val? Molt bé. Hem vist dos conceptes. Hem vist una miqueta el color de la llum, que us recordo que era el balanç de blancs, d'acord? Hem parlat ara de la profunditat de camp i anem a l'últim concepte, per mi, importantíssim, de fotografia. Aquí veureu que parlem del temps d'exposició. Això, temps d'exposició, velocitat d'exposició, speed... Tot això fa referència, com sempre, tal com us he dit abans, al tema de profunditat de camp, a temes molt tècnics en fotografia. I tot això ve també aplicat en el telèfon. Si us hi fixeu aquí baix, veureu que posa, que veureu que hi ha tota una sèrie de quadradets que posa 1/8, 1/15, 1/30, 1/60, val? Tot això són velocitats. Anem a explicar una miqueta... per què ens serveix aquesta velocitat? I primer us vull ensenyar un exemple, perquè de seguida m'agafareu la idea i després entraré en la part més tècnica. Per exemple, si veieu aquí, tinc el que és aquesta maduixa que cau sobre aquesta copa de gin tònic. Bueno, gin tònic de la cocteleria, no ho sé, jo no hi entenc massa, ja em perdonareu. Jo vinc del ram de l'imatge, però... suposo que aquesta foto la reconeixereu tots, o la típica foto d'una poma que la travessa una fletxa. Són aquestes fotos que aconseguim congelar per al temps d'una manera molt xula i que realment quedi guai, perquè si aquesta foto doncs, agafem la duixa, la fiquem aquí dintre i fem la foto, doncs, sincerament no ens captarà massa l'atenció, però el fet que veguis com cau, això ens dona moviment, és a dir, es dona per entendre doncs, que aquesta maduixa ha caigut aquí, derrama doncs, una mica d'aquest líquid, esquitxa, i això doncs, què fa? Fa que aquesta imatge sigui molt plàstica, fa que ens cridi l'atenció, no? Per tant, per poder fer això, això no deixa de ser una, no us diré tècnica, perquè és que no és tècnica, però és un petit ajust que tenim de fer nosaltres a la càmera. I això s'aconsegueix amb la velocitat d'exposició, d'acord? Tiro enrere, que és el que hem vist abans, i m'entendreu de seguida ara quan us ho expliqui. Mireu, per fer una fotografia, suposo que molts de vosaltres, quan anàveu a l'escola, havíeu fet una caixa fosca. No sé si us en recordareu, era una de les coses que es feien més amb manualitats. No? Era una caixa que pintaves de negre i ficaves el que era una pel·lícula sensible, la llum,
i feies un foradet amb una agulla, d'acord? Que allò ho tapaves i quan tu obries, doncs què feia? Entrava la llum en aquella caixa fosca i formava una imatge. Evidentment, no hi havia òptica i l'imatge quedava una miqueta com quedava, però allò és el fonament de la fotografia, és la càmera més primitiva que hi pot haver, d'acord? Per què us explico tot això? Doncs molt senzill. Nosaltres, per poder composar una imatge, perquè la càmera pugui agafar i captar, té un sensor. Antigament, quan no eren càmeres digitals, i molts de vosaltres suposo que ho coneixereu, anàvem a la botiga i compràvem un rodet de fotos. Aquest rodet era una pel·lícula sensible. Recordeu, i això suposo que us ha passat a tots, que agafaves, de vegades et havies despistat, havies obert la càmera per treure el rodet i què dèiem? Ostres, s'ha velat la fotografia. Per què? Perquè li ha entrat un excés de llum i ens ha velat tot el que era el rodet, no? Doncs això, recordeu amb la càmera que us estava explicant ara fa un momentet, la càmera aquesta fosca? Doncs és el mateix, és agafar durant una estona, i aquí ve la paraula speed en anglès de velocitat, val? Aquí ve la famosa paraula que és agafem una estona concreta, un temps just i determinat com perquè es pugui formar una imatge, d'acord? I això ho hem de jugar una miqueta en el nostre terreny. Com a fotògrafs tenim el tema tècnic, però també tenim el tema creatiu. És jugar una miqueta amb els dos conceptes. Per tant, hem d'entendre que si jo vull formar una imatge com aquella, què tinc de fer? Tinc de disparar molt ràpid. Tinc de fer una foto que sigui molt ràpida. Per tant, si us hi fixeu, hauríem de disparar amb velocitats, tal com diu aquí el dibuix, doncs inclús de 2.000, 1/2.000 o més, val? Perquè sigui un instant precís, val? Que caigui. Imaginem que ara mateix jo tinc aquesta copa, tiro aquesta maduixa dintre, què tarda estona en caure aquesta maduixa a dins a la copa? Mig segon, inclús menys, d'acord? Doncs la càmera ha de ser capaç de que en aquest mig segon, val, puguem treure fotos de com l'aigua ha xispejat, ha caigut, i això necessitarem doncs que sigui molt ràpida, d'acord? Suposo que m'enteneu amb el que us estic explicant. Ara anem a fer una altra foto, que no seria tant de mercats, però crec que és molt, molt interessant que la posi d'exemple, perquè així entendreu bé aquest concepte. Tots heu vist aquestes fotos, sobretot ara a l'hivern, de salts d'aigua, però que de vegades queda com l'aigua com difuminada, tot queda molt ben enfocat, però l'aigua queda com congelada, no glaçada, no glaçada del fred, sinó com congelada, com paralitzada. Això està fet amb una velocitat molt lenta. Això sí, la càmera en un trípode, perquè si no ens quedaria moguda la foto. Però seria ben bé l'oposició del que seria la velocitat aquesta. Veig que hi ha alguna pregunta. Suposo que ha quedat clar una miqueta aquest concepte. Ara us explicaré com fer això, però anem a mirar. Fem un petit incís. El xat no funciona, ens estan comentant, però si teniu algun dubte, alguna pregunta, qualsevol cosa, podeu enviar-ho per correu electrònic. elsmercats@gencat.cat ens ho faran arribar a nosaltres i us les respondrem ara mateix mentre estem fent la formació. Vale? Disculpeu, i són coses que a vegades passen, però per correu us ho contestarem tot també. Perfecte. Doncs és una miqueta això que us comentava, aquesta velocitat d'exposició. Val la pena que la tingueu controlada perquè hi pot haver algú de vosaltres que per al vostre tipus de parada doncs pugui ser interessant. No sé, imagina't un bar, per dir alguna cosa, un bar de mercat. A la millor ens interessa doncs anar a buscar aquest estil de fotografia. O, no sé, algú que faci batuts amb alguna fruiteria de cara quan ve l'estiu, de fer una cosa així doncs, com molt fresca, molt espontània, molt cridanera, doncs val la pena doncs, que tingueu controlat això. Després això el que fa és simplement agafeu, busqueu la lletra S, moltes vegades ja us dic bé, és un anglicisme, ve de speed, busqueu aquesta lletra S, busqueu la lletra B baixa, moltes vegades també ens pot venir determinat així. Si agafeu càmera reflex que algú li agradi, doncs també funciona de la mateixa manera i comenceu a catxarrejar una miqueta pujant i baixant i veureu que passa una cosa molt curiosa, que és la que ara us explicaré, i és que quan comenceu a baixar aquesta velocitat, què passa? Estem velant. L'exemple aquest que us estava comentant
del carret, que quan tu obries la tapa d'un carret d'abans, balaves i espatllaves totes les fotos que havies fet, doncs veureu que la imatge es va sobreexposant. Què vull dir sobreexposar? Vol dir que es crema, val? Us vaig alternant una miqueta per si hi ha algú que li agrada la fotografia o que és una miqueta entès, doncs, o per si mireu tutorials i algú és d'aquests que s'ho apunta tot, doncs que sapigueu de què va. Quan sobreexposem, veureu que es va avalant, va quedant tot cremat, val? I al revés, i quan aneu a velocitats més ràpides, tot es va enfosquint, val? Es va subexposant, d'acord? Clar, què passa? Tenim de trobar una manera com perquè si jo necessito fer una foto molt ràpida, com la foto aquesta de la copa, val? I vaig a velocitat ràpida, però per altra banda també se m'enfosqueix, què tinc de fer aquí? I aquí ve el segon punt, que és el que ara parlarem, que és la ISO. És a dir, si jo li estic dient a la càmera, has de disparar ràpid, i com que el temps en què em fa la foto és clac-clac, és molt ràpid, sobretot per les persones que teniu càmera reflex, sabeu el soroll aquest que fas la foto, crec-crec, això vol dir que hi ha l'obturador aquest que obre i tanca, d'acord, per poder-se fer la foto. Si és lent, clec-clec, i tots sabeu que quan fas això la foto et queda moguda, per tant, trípode, i quan és molt ràpid, clec-clec, és més instantani, però necessitaré llum. Tenim de trobar aquesta falta de llum per algun lloc. I el més fàcil seria, doncs, anar a buscar un flash. Però quan parlem una miqueta de la llum, entendreu que de vegades utilitzar llums artificials poden ser un problema, sobretot els flashos, perquè la llum és molt plana i ens aixafa els objectes. Això en parlarem perquè és molt, molt, molt important que ho tingueu en compte. Doncs tenim una funció a la càmera que en diuen ISO. I la ISO el que fa és permetre ajustar la sensibilitat de la càmera. Això també és un concepte antic, perquè ens entenguem i sapigueu què és això de la ISO. Recordeu abans, quan anàveu a comprar un rodet a la botiga de fotografia, i mira, això ja em va bé, dius-ho d'aquesta manera, perquè si anàveu al supermercat no us recomanaven res, per això és molt important que comprem en botigues especialitzades, no? I anàveu a cal fotògraf a comprar i et deien, vale, vols un rodet, per què el vols? Per dintre, per fora? Si tu deies, per exemple, és per anar a la platja, què feien? Et donaven un rodet amb unes ASA, abans em deien ASA, també, ara ISO, amb unes ISO més baixes, per exemple, 100, 200 asses, val? I què passa? Si tu deies, no, és que jo me'n vaig a retratar perquè em ve de gust anar a retratar una cosa fosca, amb unes coves, en un lloc així, no? Et donaven sensibilitats més altes, per exemple, 800 asses. Doncs això era que tu col·locaves la pel·lícula sensible a la càmera en funció una miqueta del tipus de fotografia que volies fer. Avui en dia, amb tota la fotografia digital i amb els mòbils exactament igual, aquesta sensibilitat ens permet poder-la ajustar nosaltres mateixos des de la pròpia càmera, en cada fotografia, no en un rodet, per exemple, de 36 fotos, com tenies abans, no, sinó que cada foto jo puc decidir quina sensibilitat li dono. Per tant, si a mi m'interessa fer una foto molt ràpida i, tal com us deia, anem perdent llum, insisteixo, si voleu remenar el vostre telèfon i tot això que us vaig explicant ho voleu anar provant, és fantàstic perquè així ens veureu que el és així, si no és de cap més manera. Són temes purament físics. Doncs quan tu agafaves i baixaves, perdó, pujaves aquesta rapidesa a l'hora de fer la foto, com que perdíem llum, necessitem anar-ho a compensar amb ISOs més altes. Per tant, que sigui més sensible. És a dir, que en un moment, amb la mateixa estona de llum, si per exemple és mig segon, doncs m'entri molta més llum a la càmera. Per tant, necessitaré pujar aquestes ISOs. Suposo que qui vagi una miqueta pensant, no? Hi ha una miqueta, anar predient una miqueta el que diré, diràs, ah, doncs, escolta, saps? Doncs jo ja fico d'entrada una ISO alta configurada en el mòbil, la tinc alta i d'aquesta manera faci el que faci, doncs millor. Doncs no, no és ben bé així. Penseu una coseta. Contra la ISO és més alta, a ISOs més altes, hi ha una cosa que s'anomena soroll d'imatge, tècnicament parlant. El soroll d'imatge no deixa de ser gra, és a dir, si mirem una foto, les persones més d'estar per casa, per dir-ho d'alguna manera, diran, ui, es veu gravada la fotografia, no es veu massa nítida. Doncs la ISO té aquest problema. Com que és més sensible, ens genera aquest soroll d'imatge i com a tal, doncs veurem que la foto ens queda una miqueta més gravada.
Per tant, jo us recomanaria que l'ISO contra ISOs més baixes sempre serà millor que no pas a ISOs més altes. Per tant, tingueu la càmera configurada amb ISOs més baixes, tindreu unes fotografies molt més nítides i quan tingueu de fer algun tipus de fotografia, per exemple nocturna, una fotografia nocturna, doncs ja li podeu pujar la ISO, feu la foto i quan aquella foto ja hagi quedat feta, doncs torneu a posar les ISOs més normals. D'acord? Aquí sí que és un punt on hi ha diferències entre telèfons, és a dir, telèfons amb bones càmeres de fotos, veureu que aquestes ISOs doncs, que tu pots disparar altes, estem parlant, per exemple, de 3.000 i tal, pues, treballen superbé, tenen una definició molt xula, molt bona, mentre que un telèfon a la millor de 200 euros sí que veiem doncs, que aquí hi ha una mancança de qualitat. Jo crec que tot això en el vostre sector no us influeix tant com perquè us hagi de portar de cap. Però per fer algun tipus de fotos com aquestes que heu vist, sí que heu de pensar una miqueta en això. Val? No sé com anem jo. Aquí, amb aquests quatre pals de paller que us he donat, jo crec que podeu fer fotos realment, realment bé. Oblideu-se de totes les altres funcions que vegueu al telèfon, vull dir, només amb aquests quatre conceptes que els tingueu clars, val? Amb això, mare de Déu, teniu camí com per fer fotos molt, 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 molt bones. Val? No sé si hi ha algun... miro el meu correu per si ens envien alguna cosa. I aprofito, els que tingueu un iPhone, molts d'aquests paràmetres des de l'aplicació de la càmera pròpia del telèfon no els podreu canviar, ¿vale? Però ara el Lluís en explicarà algunes aplicacions que són gratuïtes i ho pots canviar quasi tot. Jo, de fet, jo tinc un iPhone i les fotos les faig amb el Lightroom perquè em permet jugar amb tots aquests aspectes que diu el Lluís sense haver d'anar amb una bona càmera a sobre i em permet fer moltes més coses que l'aplicació pròpia dels iPhones. Si teniu Android, ho podeu canviar tot des de l'aplicació de la càmera, però des dels iPhones, no. Vale, fantàstic. Els pobres que anem amb Android, és broma, perquè hi ha Androids que valen molt més que Apple, però jo mateix tinc un telèfon normal i corrent perquè sempre treballo amb càmera, per tant, no estic disposat a gastar-me diners amb una gran càmera de telèfon, no? I, sincerament, tinc un telèfon de 200 i pocs euros i faig unes fotos realment xules només ajustant quatre paràmetres de la càmera. Evidentment, si m'haig d'anar a les fosques a fer fotos, doncs patiré una miqueta, però no tingueu cap prejudici, no us atabaleu, que realment podeu fer coses molt, molt, molt guais. Allà on arriba la càmera del telèfon, arriben les apps, d'acord? Que sabeu que tots us podeu instal·lar. Per tant, el que el senyor d'Apple o els senyors d'Android han configurat a les seves càmeres, si a la millor us agrada la fotografia suficient o sou d'aquelles persones molt exigents, sapigueu que ara hi ha tota una sèrie d'apps que el que agafen és la càmera del telèfon i pots jugar amb mil opcions diferents. I aquí ve una miqueta la gent d'Adobe, que són, per mi, els reis dels programes d'imatge. Tots coneixeu l'Adobe Photoshop, doncs hi ha el germà petit que es diu Adobe Lightroom. D'acord? Adobe Lightroom, què té? Són dues coses en una. Una és càmera de fotos i l'altra és edició. Per tant, aquelles persones, estic parlant de coses gratuïtes, jo el que no vull és que us gasteu diners perquè potser ara us he explicat una cosa, doncs vinga, anem instal·lant una aplicació que ens costarà 20 euros. No cal. Tot això que us estic explicant és gratuït i tot el que veurem a continuació són coses que valen 4 xavos. Es tracta d'aprofitar i treure-li el partit. Doncs Lightroom té una aplicació gratuïta, també té la versió de pagament i, per desgràcia, el que estan fent tots els fabricants de software és que acaben sent subscripcions de pagament, però que si vosaltres no les voleu pagar, és que funcionen de mil meravelles amb comptes gratis. I el Lightroom et permet tocar això que us he explicat, tant el trobareu per Android, tant el trobareu també
per Apple, i podeu tocar absolutament tot, coses que ni passaran pel cap, coses que no sabràs ni per què serveixen, les trobes en Lightroom. És fantàstic, és realment fantàstic. I després, a més, aquestes fotografies les pots acabar retocant, editant, des de la mateixa aplicació. És una eina, per mi, 100% recomanable o no, al segon nivell. Semblen d'aquelles coses que penso que qualsevol persona que utilitzi la càmera del telèfon com una eina més de treball, que jo crec que podeu ser vosaltres, doncs val la pena que la tingueu controlada. I per aquells que vulgueu anar una miqueta més enllà, si algunes funcions que ens venen capades amb la versió gratuïta, doncs podeu pagar i les podeu desbloquejar i la mar de bé. El Lightroom el veurem ara quan us toqui una mica de tema de fotografia, el veureu amb l'aplicació d'escriptori, que això és l'altra cosa bona. Com que avui en dia tot va espetegant el seu núvol, doncs nosaltres fem una foto, aquesta foto queda pujada en el núvol d'Adobe, i des d'allà, si tenim, per exemple, la versió d'escriptori, doncs podem acabar de retocar aquesta fotografia. Això, si ens n'anem amb la gent d'Adobe, ens n'anem amb els reis del software per excel·lència, que és Google. I Google té una altra eina fantàstica, que és la Snapseed. A mi m'encanta, també. És una... Per dir-ho d'alguna manera, és molt més fàcil de fer anar. Veureu que l'aplicació de Lightroom, a primer cop d'ull, us pot espantar una miqueta, perquè inclús és negre, és fosca, és tot, saps? La veus com molt pro, molt professional. La Snapseed és una aplicació que us asseguro que la fan anar nanos de 5-6 anys, que remenen el telèfon, i fas coses molt, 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 molt xules. La gran diferència és que Snapseed no porta càmera de fotos. Sí que en porta, pots fer la foto des d'allà, però no té la gran varietat d'opcions que tens. Jo, si utilitzeu Snapseed, crec que val la pena que feu servir la vostra càmera del telèfon, la tindreu més familiar, i després aquestes fotos, si voleu, les retoqueu amb Snapseed. I si voleu utilitzar Lightroom, doncs pugueu treballar-ho tot des de Lightroom, sense sortir de l'aplicació. Això és vàlid, tot això que us explico avui. Avui, demà, ja sabeu que la tecnologia avança molt. Si voleu recuperar això o si ho veieu d'aquí 5 anys, segur que tot això que us estic explicant ara està més que desfassat. Per tant, sí que val la pena que si voleu fer-ho, ho comenceu ja a aplicar avui mateix, perquè a la millor demà busqueu coses que ja no existeixen i tal. Hi ha 50.000 aplicacions aquí. Tenim l'Afterlike, el Visco, el Foodie. El Foodie és molt interessant perquè porta de presets. Els presets, pels que no sapigueu què són aquests filtres que estan tan de moda, que es van posar molt de moda quan hi va haver Instagram, que el que et fan és agafar la fotografia i, igual que abans posaves un preset de blanc i negre i la foto de color passava a ser blanc i negre, ara sabeu que n'hi ha que et desaturen els colors, n'hi ha que et peten els blancs. És a dir, són aquests filtres xulos i tal. Doncs n'hi ha molts que s'han fet expressament per ressaltar tot el que és el menjar. És el Foodie. Pixelmator, n'hi ha molts. Agafeu el que us agradi més, el que us sentiu més còmode, perquè bàsicament tots acaben fent el mateix. Jo us en recomano dos, que són els de dalt, i amb aquests us en podeu oblidar de tots els altres. Perdó, Lluís, que ens arriba una pregunta de si totes són gratuïtes. Sí, totes tenen la versió gratuïta i si vols pots pagar la subscripció, però per exemple jo faig servir Lightroom i faig servir la versió gratuïta, no la pago i faig de tot. Us ho dic de veritat, no t'enganyaria amb això. Llavors, sí, totes són gratuïtes i si alguna és més recomanable per alimentació. Vale, sí, doncs mireu, el que dèiem, per alimentació, el Foodie, que ja li fa honor al seu nom. Si us la instal·leu, veureu que té una sèrie de presets. Jo mateix, jo em dedico professionalment amb tot el tema aquest. Clar, jo soc un enamorat dels productes d'Adobe. Per què? Només per una cosa, perquè és que totes les mancances que de vegades trobes amb altres aplicacions les acabes resolent amb Adobe. Lightroom té una quota, parlo de professional, em sembla que hi ha diverses subscripcions i em sembla que són 14 euros al mes. Però clar, i és que jo li trec molt rendiment, per mi és una eina de treball, a mi em compensa molt pagar això. Llavors, per què us explico això? Doncs perquè si agafes una versió de pagament, tu et pots crear els teus presets. És a dir, això us ho explicarà la Georgina, no?
tenir el que s'anomena un llibre com d'estil, per dir-ho d'alguna manera. Doncs mira, jo totes les meves publicacions que faig a Instagram vull que tinguin com una dominant de color que sigui aquesta, que em recordin a la marca, val? Per dir-ho d'alguna manera. Sabeu que tot, quan agafes aquests Instagrams que veieu que tot és com molt uniforme, una línia, un llibre d'estil molt igual, no sé si us hi heu trobat, de vegades que veus Instas que dius, ui, que xulo, no? Vegeu-les tot el que hi ha i veus tot com molt cuidat. Doncs tot això està fet tot en presets. Doncs tu et pots crear el teu propi preset com a tu t'agradi, el teu propi personal, i te'l guardes allà. Amb la qual cosa, quan tu carregues fotos, sempre ho tindràs. Això passa molt amb fotògrafs de casament, val? Que marquen una línia i veus que aquelles fotos, si en segueixes uns quants, diries, mira, són de fulanito, són de manganito, no? Perquè és que acaba sent així. Per tant, si ho heu d'utilitzar bastant, responent a aquesta pregunta, jo sí que us diria de que pot valer la pena Lightroom. També l'avantatge que tens és que tu pagues per el que haguis de fer. Si al cap de mig any ja veus que no t'interessa, deixes de pagar, no has de desembutxacar uns diners importants. Però jo crec que amb el Fudi podeu fer coses molt xules. I si no, Lightroom també em porta, eh? I Snapseed també. I, sincerament, és que crec que us diré que el 80-90% de tots aquests presets us serviran, perquè al cap i al fi tothom acaba fent fotos a menjar. És a dir, tu te'n vas al restaurant i no vas a sopar, tu te'n vas a fer fotos als plats i a penjar-los a l'Insta. Llavors, això ho saben tots els fabricants de software, amb la qual cosa han començat a treure una sèrie terrible de presets. Presets són filtres, per dir-ho d'alguna manera més col·loquialment parlant, però crec que és millor que us expliqui tal com és, perquè si veureu la paraula presets, la veureu a tot arreu, amb qualsevol fabricant, diràs, ah, val, és això, només per això, no per fer-me l'interessat. Vale, no sé si hi ha alguna coseta més. No. Que recordem que les preguntes al xat encara no funcionen, no sabem si acabarà funcionant, les heu d'enviar als mercats @gencat.cat, perquè ara hi han enviat algunes i algú diu, ostres, i jo com pregunto? Doncs ho envio aquí al correu i ells ens fan arribar les preguntes a nosaltres. Sí, i si ha passat la formació aquesta i recupereu la gravació, a mi no em fa res, que em pugueu fer qualsevol pregunta. Jo encantat de pugueu-vos donar un cop de mà i ajudar-vos. Ho dic perquè de vegades a mi em passava, no?, quan estudiava, que de vegades te'n vas a dormir i et venen coses al cap o has de fer una foto i dius, ostres, això veus, ho hagués preguntat, ho hagués sabut. Ara és bàsicament posar-vos en context tot això, vull dir que cap problema. Tenim una altra pregunta, que aquí potser les respostes seran diferents, perquè jo m'ho miraré més d'una banda dels continguts i ell des de més professional de la foto, d'acord? Si en productes d'alimentació com carn o pollastre és millor fer fotos del producte elaborat o el producte fresc? D'acord, molt bona pregunta. Dispares tu primer i després jo? Disparo jo. Ara no parlo com a fotògraf. Ara parlo com a persona de casa, com a usuari. A mi, si m'heu de seduir d'alguna manera, a mi no em seduireu penjant un pollastre desplomat que té el cap tallat. Jo veig que això en l'Insta, ostres, saps què vull dir? A veure, jo soc de Gironella, vull dir, de pagès de tota la vida, i estic fart de veure els animals i tal. Però a mi em fa com una mena de repelús. Ara, a mi, si em fiques un pollastre, saps?, amb una guarnició ben xula allà, saps?, un rostidet, ostres, saps?, a mi m'enamores d'aquesta manera. Per tant, la meva resposta, no com a professional, ara parlarem com a professional, però com a usuari estàndard que va pel carrer, a mi m'agrada més aquesta, és a dir, que el producte estigui elaborat. Evidentment, aquí hi ha una feina importantíssima, que és treure la por, i això potser ja no només amb la carn, sinó amb el peix. És a dir, el peix és molt bo, però carollons, quina mandra fa tenir de netejar-lo i tot això. Per tant, anem a engrescar, anem a posar una miqueta aquest caramel a la boca a la gent que veguin una cosa molt bona i que la puguin comprar, perquè al fi i al cap es tracta de vendre. Si no la veneu al client final perquè li pot fer mandra o li pot fer repelús, ostres, potser s'ho van a menjar en un restaurant, per tant que també us acabarien comprant. Jo veig més això. A nivell de fotografia, a nivell tècnic,
Ostres, clar, si tu veus el pollastre ben fet, jo, ben fet vull dir ben penjat, maco, una foto ben feta, recordeu, un tipus de llum maca, el pollastre acostuma a tenir una pell doncs, tirant a blanca, donar-li un toc una miqueta torradet a la foto, sense passar-vos, perquè si no, no quedaria bé. Però jo ho veig bé, però no sé si jo escolliria aquella polleria per anar a comprar. Potser és més maco fer una bona foto d'aquest pollastre que estigui al corral corrent per allà, saps? I a sota, doncs, pollastres fet a escrit. I això potser ara li passo més la paraula a la Georgina, veient una miqueta això, però molt bona pregunta. Jo, des del punt més d'estratègia, si tu, per exemple, ets una carnisseria i no vens productes cuinats, tampoc té sentit que totes les fotos que tu publiquis siguin de productes cuinats, perquè al final no estàs venent el teu producte. Tu vens la cuixa de pollastre, però és el que diu el Lluís, una foto d'un pollastre que li acabes de tallar el cap i està tot el setup, que després us ensenyarem com preparar-ho, no està cuidat, clar, poder aquesta foto t'està perjudicant. Llavors jo crec que és clau trobar l'equilibri. Amb el tema del pollastre, per exemple, hi ha un perfil d'Instagram, jo us el deixo per si ho voleu mirar, que es diu Indaver/Prat. Ells són una empresa d'aquí, de Casserres, del costat d'on som el Lluís i jo, i ells són un matader de pollastre. Ells venen pollastre, no venen coses cuinades. I què fan? Alternen receptes que tu pots fer amb els seus productes, un cop ja cuinades, amb receptes del seu producte fresc, però són imatges molt, molt ben cuidades. Llavors, ara m'estic avançant, no? Però part de l'estratègia és que nosaltres demostrem autoritat dels nostres productes, no? I si ets una carnisseria, quina millor manera de donar a conèixer i demostrar que tu tens coneixement del que tu vens que explicant els receptes que ells poden fer amb els teus productes. Però ara m'estic avançant, això ve com al final el bonus, si anem bé de temps. Llavors, una combinació de tot, però sobretot el producte fresc, que és carni o peix, que siguin fotos molt ben cuidades, que tu diguis, ostres, quina bona pinta que fa aquestes cuixes de pollastre, es veuen molt meloses, o aquest peix es veu molt fresc, perquè si no, ens poden arribar a perjudicar. I aquí entra molt la llum, com fem la fotografia, que ara ens movem cap allà, oi que sí? Sí, exacte. Sí. Això és important. I ara que hi ha tota aquesta corrent vegana, vull dir que de vegades les xarxes són una arma de doble fil, ens poden ajudar a vendre, però quan algú comenci un fil de conversa amb algú negatiu, bum, saps? És una bola de neu que es pot fer gran. Jo amb això ho tindria en compte. Molt bé. Anem a parlar una miqueta de bodegons, si no hi ha cap més pregunta. Però, sí, hi ha un comentari, però que no sé si és una pregunta, que diuen, aleshores, una estratègia per diferenciar-nos de la restauració si fem fotos de menjar cuinat. Si algú ha fet aquesta pregunta, si la pot elaborar una mica més, perquè no... Jo crec que demanen una estratègia per diferenciar-se de la restauració. No sé si és això, no? És a dir, perquè no sembli un Insta de restaurants. Te tenies obert els del Prat? Sí. Us ho ensenyem? El que és un escorxador de pollastres, el seu Insta. Mira, us ensenyo jo aquí a través de la pantalla perquè no... O el busquem per aquí. Sí, o si voleu buscar vosaltres, però us ho ensenyem per la pantalla. Però si voleu buscar amb el mòbil, potser us serà pràctic. Mira, per exemple, ells... Això és un escorxador, Són un escorxador, que ara estan començant a vendre menjar també cuinat. Veieu què fan, no? Hi ha fotos de producte fresc i una recepta, no? I al final és una manera que ells es diferencien de, per exemple, un restaurant, perquè un restaurant la gent et ve a menjar i al final un restaurant ha de vendre el valor afegit. Nosaltres, que venem menjar cuinat o que no estigui cuinat, sinó com les dues versions, no? Producte fresc i ha cuinat, hem d'anar a diferenciar-nos amb això, dir que el nostre producte és fresc, és molt bo, el treballem cada dia, el cuinem com molt artesà per tots vosaltres, i al final de restauració et van a vendre un servei. Nosaltres hem de vendre un producte. El valor afegit potser inclús podria ser
no sé, em ve al cap un post que publiquéssiu a les xarxes, doncs, que netegem el peix. Hi ha moltes peixateries amb centres comercials grans que si hi ha cua no te'l netegen i si no hi ha, hasta les sardines potser netegen, m'ho estic inventant, però realment potser se li pot donar valor amb aquestes coses. Fer una foto molt xula d'un peix allà, et ve de gust aquest vespre per sopar, pues, no sé, unes sardines? Doncs, ostres, doncs si vens, tenim el producte. No sé, m'ho estic inventant, això l'especialista és... Exacte, vull dir, al final, jo què sé, si jo tinc una carnisseria i puc vendre menjar i a cuinar, però el meu producte és el de la carnisseria, encara que jo el cuini, no? Doncs una estratègia perquè em vinguin a comprar a mi i no se'n vagin a fer el menú del restaurant és anar-los donant receptes que ells puguin fer a casa, de dir, ostres, pues, aquest pollastre al forn que m'has venut, ui, està molt bo. M'expliques com el faig? No totes les receptes, perquè després no ens ho vindran a cuinar comprat, no? Però els hem de donar aquest plus de dir, ostres, aquesta persona sap què està fent, té un molt bon producte, és propera, m'està ajudant, el vaig a buscar a ell i no me'n vaig a un altre lloc. I aquí hi ha una altra estratègia que seria la venda creuada, també. És a dir, jo venc el pollastre, però potser a la meva parada tinc alguna cosa més per completar la recepta. Val? Doncs potser val la pena doncs, vendre'ls el pollastre, però, a més, t'emportes això altre. Doncs, exacte. No? O crear sinergies entre parades que tingueu al costat, no? Al final, no sé, podents alguna parada que ven fruita. Doncs pues pack de pollastre amb prunes. I crees la sinergia amb l'altra parada, que al final això també et dona visibilitat perquè estàs creant interaccions i Facebook i Instagram els agrada molt això. O inclús fer setmana, una setmana, no sé, de productes vegans, una altra de vegetarians, l'altra de temes de carn. I això pots anar generant continguts a les xarxes, que és el que ens interessa, no? Generar continguts, que la gent ens coneguin, ens vinguin, ens comprin i tal. Bé, ens pregunten si es pot aplicar la venda creuada a la fotografia i si és recomanable. La venda creuada, jo venc un producte i me n'emporto un altre, no? Suposo que la pregunta va una miqueta per aquí, el tema de la venda creuada. Jo crec que sí. Tot es tracta de trobar una estratègia. Jo soc molt tècnic, en aquest cas, la Georgina és la que s'encarrega més de tot el tema d'estratègia. Potser aquesta pregunta és més per ella, però jo crec que sí. Aquí sí que influiria molt doncs, que tinguem una estètica molt igual, molt maca, molt cuidada entre una cosa i una altra. O generar coses... Això s'havia fet molt antigament, potser ara ja no es veu tant, però sabeu aquests instants que veies un quadradet i després el dia següent en veies un altre, al cap de 3 dies i un altre, i que quan tu veies el seu blog, no sé si en diu blog, el seu perfil, doncs tu veies tota una combinació, no? Doncs això podria servir, per què no? Tot és qüestió de tenir idea. Vale, l'Instagram aquest de l'escorxador que hem dit és indaver_prat. És un exemple de com fer fotografies amb producte fresc molt cuidades i combinar-les amb producte ja cuinat, que al final el que estan generant aquesta gent és autoritat, perquè s'estan explicant molta informació dels seus productes, que al final és pollastre, però li estan donant com molt contingut. I visualment doncs, està cuidat i les fotografies estan ben fetes. Sí. És molt important, la fotografia ben feta. Jo mateix, quan veig instes amb fotos ben fetes, m'entretenc, perquè m'agrada, ho trobo atractiu i ho veig xulo. Quan veus aquelles fotografies descuidades, inclús us vaig a dir més, us vaig a dir més. De vegades et trobes en botigues de plats precuinats, No sé si podem posar exemples clars, però inclús us en podem dir, per aquí si feu un cop d'ull ho veureu. Jo crec que sí, perquè és públic, no? Tot això. Vale. Hi ha una botiga de plats precuinats aquí a Berga que es menja molt bé, Vull dir, la veritat, són excel·lents cuiners i tal. Però és que tu veus aquell Insta i no et venen ganes de menjar. Jo ho veig abans de dinar i jo ja m'atipo només a veure. Allò veus uns macarrons allà posats amb unes bandejes d'alumini, amb aquell formatge mig fos, saps? I en un primer pla, ostres, que parlant en plat, i sense embuts, semblen vomitats, allò.
Clar, saps? Allò ho veus després de dinar i no et venen ganes. És a dir, realment ha de ser una fotografia molt cuidada, molt acurada, molt treballada. I tot això és amb aquestes eines que us he explicat al començament. No cal anar més enllà, no cal anar més enllà, però sí jugar molt amb tot això. I veureu com realment la gent s'ho fixa. Mireu, aquesta botiga, no ho sé si veiem com es diuen, ja s'hi val per com el seu d'això? Ja s'hi val emportar-t'ho. Ja s'hi val emportar-t'ho. Si mireu el perfil d'aquesta gent, que són molt bona gent... Està molt bo, el menjar. Sí, el menjar, exacte, és que el menjar està molt bo. És que a poble ens coneixem tots, està molt bo, però realment tenen una manera de fer que potser és les presses, no? És allò de dir, crec que això, vaig, faig la foto, ho penjo i no m'hi fixo massa. Això no ho podeu fer mai a la vida, mai. Penseu que, ara us explicaré quatre coses que teniu de cuidar moltíssim. El menjar és evident que un cop està cuinat, si és que feu coses elaborades, ha de ser ràpid. Si no feu coses elaborades, no sé, un paradista de fruita, no sé, que t'interessi fer una foto i obro, no sé, una poma. Ojo, saps? Ho has de tenir tot a punt. Quan tu obres aquella poma, saps que aquella poma en poca estona començarà a oxidar-se i que, per tant, ja no serà maca. No, és a dir, no serà apetitosa per ningú, semblarà passada. Si fas plats precuinats, sobretot si tens salses, tu agafes un solomillo superguai amb una reducció de salsa, jo què sé, de Pedro Ximénez per allà a sobre, l'has de tirar a l'últim moment. Un cop ho tens, tens la llum preparada, tens el lloc, has fet totes les proves amb tot i després, clar, que només és apretar la foto. Per què? Perquè tu tiraràs aquella salsa i al cap de poca estona aquella salsa es començarà a coagular, val? I et quedarà aquella crosteta de salsa, coses d'aquestes que després allò ho penges i no ho veus bo. I una cosa dolenta a Instagram, i per això us deia les xarxes a doble fil, és molt perillós, perquè en comptes d'afavorir-se ens pot tirar enrere. Si, sobretot, us passarà amb la gent que sou més de ciutat, no? La gent que som de poble, al fi al cap, et coneixes amb tothom, saps que allà es menja bé, a vegades passa que vas a un bar d'aquests cotxambrosos, però saps que es menja, hòstia, espectacular, no? I que potser si ets de fora no et pararies ni entraries, no? Doncs això és el que passa. Si anem a captar clients, si anem a seduir aquests clients, que ho hem de fer amb la fotografia, quan aquesta fotografia no estigui molt ben feta, perill, val? Perquè en comptes d'afavorir-se ens pot fer justament el contrari. Al final, les fotografies són la nostra carta de presentació online, no? Al món virtual, nosaltres som les fotografies. Si la fotografia ja no crida l'atenció, ja no es llegiran el text que hi ha sota, perquè quants de vosaltres esteu a Instagram i us llegiu tots els paràgrafs de la publicació? Si la imatge ja no us ha agradat o no fica sorteo allà supergran, no t'ho llegeixes. Llavors, com tots teniu les vostres parades, les vostres botigues, tot ben cuidat, perquè si passa algú digui: ai, ostres, quina bona pinta fan aquestes botifarres, o que m'encanta aquest jersei tal com està combinat. Doncs això ho hem d'aplicar també a xarxes, perquè és la nostra botiga virtual, no? I la nostra presentació a la gent a través d'una pantalla és aquesta. I si no els aconseguim captar, després és molt difícil que ens vinguin a la botiga a comprar-nos a nosaltres. Això és importantíssim, eh? Per tant, tingueu en compte, prepareu les fotos, és a dir, tingueu les vostres llums, tingueu tot això, però quan tinguem de fer la foto, que sigui clac al moment. Per això insistia molt que domineu bé aquests quatre conceptes de la càmera, que els tingueu molt clars, que sigui molt ràpid i no us refieu de retocar. Retoc al mínim. Foto, cataclac i cap amunt, cap a les xarxes, perquè si no, no acaba d'anar. Més preguntes, oi? Que bé. Quines són les principals coses a no fer mai en fotografia alimentària? Vale, doncs mireu, per exemple, m'avançaré una miqueta, potser. Jo, la fotografia alimentària, sempre us recomano que tingui un punt de vista igual al que la persona tindria quan tindria el plat a davant. Importantíssim per mi. És a dir, el rotllo aquell de fotografia creativa, saps? De que de vegades fiquen... Veus la gent als restaurants, abans de fer la foto, que veus que comencen així amb el mòbil i comencen a girar i giren el cap i es posen de cap per avall. Aquella foto serà disfressada, serà irreal. Després, podem inclús ara
de terreny, pots causar una frustració. Tu pots tenir unes expectatives molt altes de dir, ostres, que xulo, saps? Aquest plat o això que fot una molt bona pinta, i quan llavors t'ho posen a davant, dius, va, saps? Tampoc no n'hi havia per tant. Per tant, la sensació que tu tens ja pot començar a no ser del tot positiva. I si de ser ho tastes i no acaba de ser molt bo, ai, saps? Patina una miqueta. Per tant, jo sempre recomano que els angles de tiro siguin els mateixos que tindríem amb l'ull humà. És a dir, tiro. És a dir, si jo poso el plat aquí, doncs que tingui més o menys un tiro de càmera normal, sense disfressar-ho massa. Si pot ser que es vegi una miqueta l'entorn. És a dir, si això va servit en un plat, doncs que es vegi com va dins en un plat més que res, per tenir en compte tota una sèrie de proporcions. Quan parlo de proporcions, doncs a la millor allò que has vist en una foto pot semblar un taco així gran de carn molt xulo i després ho veus així petit que dius, joder, m'ha costat 30 euros i aquí no hi ha res. Saps què vull dir? És a dir, si es veu una miqueta tot el parament, millor que millor. Però que aquest parament tampoc no distragui l'atenció de la gent. Fixeu-vos moltes vegades quan compreu productes, com per exemple podrien ser galetes, coses així, que posen suggerència de presentació. Fiquen unes galetes molt xules amb una font, amb unes estovalles, guai, val? Però que realment no disfraci. A nosaltres el que ens interessa és el producte. Tinguem-ho molt clar, focalitzem. Recordeu la profunditat de camp que us explicava abans. És allò que anem a vendre. L'altre és perquè sigui maco i acompanyi, i perquè faci més atractiu. És allò que us deia, que sedueixis més el client, perquè si jo ho fico sobre, no sé, imaginem-nos, un colant, i em passa la brillant idea pel cap de ficar-lo en un plat de pissarra, per dir-ho d'alguna manera, se m'enganxarà el plat de pissarra amb el colant, i si sobre hi fico xocolata desfeta a sobre, pot semblar una pifiada allà. Per tant, i serà molt bo, segur que si ho tastes és molt bo, però a nivell fotogràfic allò no cridarà l'atenció de ningú i molt menys destacarà. Per tant, anem-ho a fer, per exemple, en una font de vidre, per exemple, maca, amb un tiro de càmera que es vegi, allò que us deia, la proporció una miqueta que pot tenir això, de tal manera que no enganyem a ningú, sigui real el que tenim i, sobretot, sigui xulo a la vista. Suposo que us he respost una miqueta la pregunta. Ara, a mesura que anem avançant, veureu algunes tècniques d'aquestes que entendreu molt clarament tot això. Però, si no, potser us donaria un excés d'informació i ara ho anireu veient molt clarament. I, sobretot, anar molt alerta amb la llum, amb producte fresc, sobretot si és carns o peixos, perquè molt fàcilment, és el que us deia abans el Lluís, pot semblar que estigui passat. I si ja no t'entra per la vista, sí, és complicat. És ben cert, eh? Penseu sempre en els ulls dels nens. És a dir, els nens se'ls ha d'enamorar amb el menjar, Vull dir, ni que sigui amb la verdura. És a dir, si tu fas verdura, que la millor pot ser de les coses que faci més mandra menjar, doncs si tu fiques una fruita fresca, maca i tal, un xapó. Per exemple, si retrateu verdures, una molt bona tècnica, val, és agafar i abans de fer la foto, és a dir, teniu tot preparat, tot col·locat, la seva llum i tot, doncs agafeu un xim-xim, sabeu què vull dir un xim-xim? Com allò de netejar els vidres, I si voleu tirar-hi unes gotetes de glicerina amb aigua, val, i patapam, i arroixeu una miqueta. Per què? Perquè d'aquesta manera la gota d'aigua queda allà enganxada, Si no, clar, regalim, és com si ho haguessis ficat a sota de l'aigua. Per tant, cosetes d'aquestes ens donaran la idea, tot i que sigui fals, val? És a dir, doncs que allò doncs és un producte fresc, hi ha les gotetes d'aigua i això és molt interessant. Per tant, aquesta petita espraiada està bé. Una altra tècnica, per exemple, que també es fa servir molt amb la fotografia gastronòmica, és la laca. Podeu agafar una tomaca molt maca i tireu una mica de laca, val? I allò brillarà, saps? Amb la llum no brillarà que semblarà de plàstic, però li donarà aquell puntet com que quedi bé, com aquest, com això que fan quan netegen les fruites, val? Suposo que fa que sigui doncs molt atractiu, doncs clar, quan ho tenim a casa ho anem a retratar, doncs que ens brilli, que quedi aquella xispeta xula. Això quedarà molt, molt, molt bé. Hi ha moltes tècniques d'aquestes. Us en dic una altra. No sé si hi ha gent de pastisseria. Com que abans no heu anat dient res, per això us demanàvem una miqueta saber els inputs per enfocar més cap una banda o cap una altra. Per exemple, en tema de pastisseria o forns de pa,
si teniu de retratar coses com nata, la nata també, sabeu que quan tu la tires, al cap d'un moment ens baixarà, val? I llavors allò quedarà, saps? Queda una mica raro. De vegades es fa servir espuma d'afaitar o, si no, doncs ja us dic, si hem de donar gruix i hem de fer com una tarta o pasta, per exemple, d'aquesta tova, no em surt el nom, pasta de pessic, se'n diu? Pa de pessic. Sí, pa de pessic, ara. Okay. De vegades fiques nata al mig i queda aixafat i potser pot donar la sensació que queda com molt pa. Doncs de vegades el que es fa és agafar, talleu uns quants cartronets, cartró de caixa, i feu un petit gruix, val? I allà hi fiqueu la mica de nata, val? No dintre, sinó per allà, i ja està, i allò perfecte. Veureu que hi ha un tou de nata maca, xula, i tal, i no quedarà allò que s'ha aixafat. Penseu que tot això és ben bé per fer la foto, és a dir, és una cosa que ha de quedar xula, atractivament visible, de dir, hòstia, jo ara em menjaria aquest pa de pessic com menjaria aquest pastís, eh? Es tracta d'això, de seduir el client, insisteixo, de captar-li la seva atenció. De la teva foto respecte, jo què sé, 40, 50 scrolls que puguin anar fent per allà i que es fixin en el teu. Hi ha moltes tècniques, eh? Això, evidentment, per explicar-vos tot això necessitaríem una formació llarga, val? Però perquè pugueu fer quatre cosetes i xules amb això que us dic, en teniu més que de sobres i ho podeu fer a casa i sense gastar-vos a cap cèntim allà a la parada, quatre cosetes i tiramilles i fareu unes fotos realment xules. Vale. No, no hi ha més preguntes, senyoria. Doncs vinga, va, anem a continuar. A veure quina hora tenim. Però en podeu fer tantes com vulgueu, recordeu, pel correu, que nosaltres encantats de poder contestar i així també és una mica més dinàmic tot plegat. Exacte. Doncs anem a presentar un bodegó. Suposo que tots sabeu què és un bodegó, val? Un bodegó no deixaria de ser, doncs, un set, per dir-ho d'alguna manera, on col·locarem les nostres coses i tal. Fem-ho molt fàcil. Tornem amb la idea principal, atraure l'atenció de la gent. Jo, aquí darrere, no sé si es veu. A veure, sí. Veieu que hem agafat una taula, val? I simplement hi ha una llum d'escriptori i aquí, a la càmera, veieu? Això és interessant que ho tingueu, veieu? És una llum d'aquestes que es fan servir per fer... Epa, a veure si... Sí, ja està, aguantada. Això són aquestes llums que les venen als xinos o a qualsevol botiga, vull dir que no, saps? Vull dir que es troben a tot arreu i tenen una llum molt difusa. Vale, doncs preneu nota, aquestes llums van molt bé. Per qui no vulgui gastar-se uns diners amb aquestes llums, sabeu el paper vegetal, el que fèiem servir tots quan estudiàvem, que fèiem dibuix, d'acord? El paper aquell que sembla com de seda. Mireu, no sé si me'n pots portar aquell d'allà. Quan dic paper vegetal, sí, i l'altre també. Sí, aquell d'allà. Aquest d'aquí, la fulla gran. Sí, també. Vale, això... Veieu? El soroll, veieu, eh? Això ens servirà per difuminar la llum. Estem parlant que aquest val una fulla de paper vegetal, 10 cèntims. I després, les gelatines, que anomenem nosaltres, que això és com si agaféssiu cel·lofana. Nosaltres, a nivell professional, utilitzem això perquè aguanta la temperatura. Vosaltres podeu anar a qualsevol llibreria i agafar paper de cel·lofana. Amb això, el que fareu serà filtrar la llum. Ja no sé si ara se'n veu més blau, ara veus, en ficarem de més verd, veus, si se'n veu, veieu? Es nota, eh? Per tant, ja estem canviant les dominants. D'una manera ràpida, fàcil, però recordeu que abans us he explicat el balanç de blancs, i el balanç de blancs ens serviria precisament per fer això. Per què us explico el tema aquest de llums? Ara... Avanço una miqueta endavant amb el temari i després recolaré un altre cop aquí el bodegó, però m'interessa que entengueu uns conceptes perquè així ens ho entendreu més bé, sobretot quan parlem d'il·luminar. Us he explicat aquest aro que el que fa és agafar i difuminar la llum, però també podeu utilitzar el que seria paper vegetal. I això per què? Doncs perquè... Bàsicament, tenim unes característiques amb la llum. Molt ràpidament, la llum pot ser dura o pot ser suau. La llum suau és la que us he explicat ara, aquests aros que ens suavitzen una miqueta, si és la pell, si és el bodegó que tinguem, tenim una llum
plana, molt, molt, molt plana, com un dia ennuvolat. És a dir, un dia que no hi ha sol, val? I que tenim tot ple de núvols, què fa? Fixeu-vos que no tenim cap sombra. Doncs això és una llum suau. Aquí a la dreta veieu que hi ha aquests ous que pràcticament no tenen ombres. Mentre que si ens anem amb una llum dura, fixeu-vos que ja ens comencen a aparèixer aquestes ombres. Per tant, això ho hem de tenir molt en compte a l'hora de fer la fotografia. Treballar, jo ho recomano, almenys en fotografia alimentària, que treballeu amb llums suaus. Aquí a darrere, si us fixeu allà, pam, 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 veieu que hi ha aquesta llum d'escriptori, val? Aquesta llum d'escriptori fa una llum molt dura, és normal, ho veureu clarament, qualsevol llum que tingueu a casa. Doncs aquest paper vegetal que us explicava, poseu-lo a davant, vale? Poseu-lo davant de la llum i veureu que queda difuminada. Per tant, amb dos focus ja tenim un control molt, molt, molt gran del que nosaltres vulguem anar a retratar. Fixeu-vos que són quatre ous, val? Que hem retratat aquí, que hi ha, però uns amb llum d'una, els altres amb llum suau. I com canvia aquesta fotografia? Una es veu més pro, de professional, l'altra es veu més senzilla. I només és la mateixa foto, la mateixa llum, tot, només ens canvia això. Amb el tema de si hi ha paradistes que tinguin roba i tal, el que diem, si hem de fer retrat a persones, el retrat, contra més suau, millor la llum. Més que res perquè quan et comencen a sortir aquelles ulleres aquí sota de les ombres i tal, doncs és bastant xungo. És a dir, interessa doncs, que quedi molt clar, que es vegi tot molt, molt, molt bé. D'acord? Suposo que això queda entès, eh? És a dir, és la característica aquesta de la llum. També tenim de pensar una cosa. La llum té una direcció i això és molt important, tal com estàvem parlant abans, per crear o focalitzar l'atenció de l'espectador. Si, per exemple, us fixeu en aquesta primera foto que hi ha el peix, val? Veieu que la llum ens ve de la banda dreta. Ho veieu clarament perquè té una font de pissarra i veiem clarament que li entra la llum per la banda dreta i marxa per l'esquerra. Per tant, aquí se'ns en va la vista, tot i que hi ha com aquesta salsa, aquest puré de patata darrere i tal, però a mi se me'n va la vista en el peix. Per què? Perquè el fotògraf ha pres la decisió que volia focalitzar per aquí i ha acotat molt la llum. La resta no ho veig. Passa el mateix amb la fotografia que veieu al costat, aquest còctel, no? La llum, fixeu-vos que la tenim per darrere. Contrallum s'anomena d'això. Sobretot quan retrateu vidre, ara us ensenyaré algun exemple, és molt important, molt, molt, molt important que la llum ens vingui per darrere, perquè d'aquesta manera al líquid li donarem color. Si no, aquest líquid es pot veure fosc, val? Sobretot si retratem vins, coses que realment, a veure, si retratem aigua, doncs no té massa, bueno, no té cap importància, però clar, quan necessitem ressaltar el color, doncs això sí que la necessitem. Per tant, aquesta llum ja ens va bé que ens vingui doncs, per darrere. També té un exemple ben diferent, perquè aquí ja ens va bé que tenir aquestes direccions de llum, però si us hi fixeu, a la taula que hi ha enciams, figues i tal, de baix a l'esquerra, veieu que és una llum 100% plana, suau, ho veieu? Això, clar, això és importantíssim, perquè aquí poca cosa hi ha a ressaltar, és que de fet és tot igual. Això deu fer un parell de pams, però si fotessis una taula d'aquestes de 2 metres, continuaria sent el mateix, no cal destacar res, no és com el peix, que t'han ficat els dos talls i l'altre és guarnició, aquí tot és menjar. Per tant, ens interessa això. I l'altre és una llum, per exemple, la de la dreta de tot, doncs és una llum una miqueta ja més pensada doncs perquè sigui xula, no? Una llum, fixeu-vos, recordeu el balanç de blancs que us he explicat al començament, anem a buscar calidesa, doncs un ambient així com nadalenc, càlid, agradable, és a dir, clarament, el que dèiem amb la sensació que nosaltres li provoquem amb aquesta llum, podríem dir doncs, que això seria una menja de Nadal. Per exemple, aquesta llum tan plana podria ser una menja d'estiu, no? Una amanida fresca d'aquestes d'estiu amb figues i tal, i aquí a les caipirinhas o no sé què carai és aquest beure,
pues, també l'estiu amb aquestes ombres que ens pot simular una miqueta la posta de sol. Això és important. També dius, això us ho explicarà la Georgina, a l'hora de publicar les fotos, fixeu-vos en les hores, clar, si fiques aquests còctels a les, no sé, a les 5 de la tarda, a l'hivern, segur que no et venen de gust, però si tu aquests còctels els fiques a l'estiu, allà a les 5 o les 6 de la tarda, saps? I tens una paradeta al mercat, jo què sé, pots dir, hòstia, servim còctels sense alcohol, no sé què, saps? A la millor ve de gust i et pots especialitzar a fer coses així. És important l'hora. Fixeu-vos en els anuncis de la tele, quan fan els anuncis de cafè? Doncs per l'esmorzar, després de dinar, rarament te'ls fan a fora d'hores, no? Doncs això és important. Saber una miqueta també quan anem a publicar. El tema aquest de la direcció de la llum ho hem vist clarament, eh? I després, un altre concepte que també val la pena que el tingueu clar, és el tema de la llum, de si ens interessa treballar amb llum natural o artificial. Aquí no hi ha gaire res a dir. És a dir, si és natural, és la llum del sol. Per tant, tenim d'adaptar-nos. Si jo m'emporto una model perquè li vull fer 4 fotos, ni que sigui la meva neboda, va, anem a fer 4 fotos per la meva botiga de parada de roba del mercat. Em prova 2 o 3 models i me l'emporto al ple mes d'agost a les 3 de la tarda, caurà aquella solana, saps?, que li marcarà totes aquestes ulleres, aquestes faccions a la cara, que no ens afavorirà gens, gens, gens. Ens interessarà més fer-ho cap a la tarda, cap a quan comenci a caure el sol, o a primera hora del dia, que la llum és més baixa. D'acord? Si treballem amb llum artificial, és llum de bombeta, llum de flash, llum de foco que puguem tenir i, per tant, com que és artificial, la podem treballar com nosaltres vulguem. Tal com us deia, a través de filtrar-la i que ens quedi més suau. També tenim molts elements que ens ajuden a controlar aquesta llum. Per exemple, hi ha uns conos, val, que es fiquen davant dels focus i em direu, ostres, un cono nosaltres no el tenim. Doncs agafeu cartolina negra, val, i li doneu la volta com si fos un cucurutxo. Ja teniu un cono. Si aquí fiqueu la llum, patapam, saps? Ens focalitzarà la llum com hem vist a la foto aquesta del peix que us he ensenyat. És a dir, no cal, insisteixo, aquest curs no és un curs perquè us aneu a gastar els diners, és coses que pugueu tenir a casa i que pugueu fer. I insisteixo, amb la idea de focalitzar l'atenció de la gent. Per tant, la llum artificial és importantíssim per fer la gran majoria de fotos perquè el farem a l'hora que vulguem, com nosaltres vulguem i ja està. L'altre, dependrem del temps que em faci a fora i de si em quedarà més bé o més malament la foto. Vale, però que tenim una pregunta que no té res a veure amb la il·luminació, però és el que has comentat de les hores de publicar. Val. Ens demanen, a banda de l'hora, quina és la recomanació òptima per publicar a xarxes i si és contraproduent repetir els mateixos posts. Vale, aquí només aclarir una cosa. L'hora que sabem que hem de publicar no és la que ens diu les nostres estadístiques que tenim més gent connectada, d'acord? Això ens enganyen, aquestes estadístiques, perquè si nosaltres sempre publiquem a les 8 del vespre, òbviament els nostres seguidors interactuaran amb nosaltres a les 8 del vespre, perquè és quan hem publicat continguts. Llavors, per saber quina és l'hora òptima per publicar per nosaltres, és a base de prova i error. D'anar publicant a diferents hores durant un temps, anar-ho analitzant i veure quines hores ens funcionen millor. Que després d'aquestes hores acabaran sent les que Instagram o Facebook ens diu que tenim la gent connectada, perquè són les hores que nosaltres hem creat contingut. Per tant, alerta amb la gent que us digui mira't aquí, sabràs quina hora has de publicar. No, no funciona així. Això ho heu d'anar a provar amb vosaltres i a veure al vostre públic quines hores està disponible. Òbviament, a les 4 de la tarda hi ha poca gent connectada perquè la gent està treballant, però potser el teu públic a les 4 de la tarda sí que està connectat. Llavors, si és contraproduent repetir els mateixos posts. Clar, si jo cada dia publico el mateix, al final la gent s'avorreix, no? Aquí ens hem de ficar com a la pell del consumidor. Què fem nosaltres quan estem a xarxes? Com a usuaris, eh? No com a gent que genera contingut. I dir, si jo sempre veig el mateix, no m'agrada, no? Doncs he d'anar a buscar aquest punt diferencial. Que puc repetir una recepta que vaig fer fa un any? Exacte. Tinc una botiga de flors i jo què sé, puc repetir cada mes de març quines són les flors que venen al mes de març? Sí, ho puc anar fent, perquè al final el que vaig publicar jo fa un any la gent ja no se'n recorda. Per tant, es poden repetir publicacions, però que no siguin molt repetides en el temps.
I tenim una altra pregunta per tu. Vale, veig aquí el tema de formatges. Ara us contesto, perquè m'ha vingut una pregunta al cap que potser molts de vosaltres teniu. És a dir, tingueu en compte una miqueta el calendari. Val? Les hores són molt importants, però jo ara parlo com a consumidor, per mi és més important el calendari. S'acosta Reis. Doncs, escolta, saps? Quan abans de començar la campanya pots començar a generar continguts pensant molt en això. Ja tens el teu regal de Reis? Has comprat, pum, has vist l'última novetat que ens ha arribat? És a dir, començar a generar tota aquesta sèrie d'inputs per començar a despertar a la gent. I aquí sí que potser val la pena ser una miqueta insistents perquè és un període de vendes curt i limitat en el temps. Això jo crec que és important, eh? No sé. De fet, amb això que diu el Lluís, ara podeu assenyalar una bestiesa, però la campanya de Black Friday, si tu no la comences al mes d'agost, no et funcionarà. Per què? Perquè és un dia que hi ha molta competència i tu ja has de començar a l'agost a no fidelitzar, però anar captant aquest nou client i que ja et vagi coneixent. Perquè pel Black Friday, per exemple, els que feu Black Friday, perquè entenc que l'alimentació és més complicat, però temes de roba i tal, no t'hi pots ficar una setmana abans a dir Black Friday. Has de portar ja un treball previ d'estratègia, de donar-te a conèixer, d'explicar qui ets, d'explicar els teus productes, perquè després puguis fer aquesta insistència que us estava dient el Lluís d'anar a tope dues setmanes abans del Black Friday i el dia del Black Friday. Aquí també hi entra molt, no sé si teniu un newsletter, per exemple, l'enviament aquest de correus, que això ja és algo com molt avançat, no? Però sí que és important tenir coses d'aquestes del calendari, per exemple, cada, jo què sé, el dia del pare, òbviament pots fer cada any una publicació del dia del pare, si vols, pot sempre ser la mateixa, però amb precaució i tenim molt alerta les hores i el calendari a nivell de dies festius, de si hi ha ponts, si hi ha alguna festa al teu municipi que saps que aquell dia si per Carnestoltes. No publiquis de ben què per Carnestoltes perquè tothom estarà pendent del Carnestoltes. Llavors, organitzar-te una mica les publicacions en funció del calendari més general, no tant de les hores. Importantíssim. Si voleu, hi ha una noia que ha començat a fer uns vídeos i potser acabarà sent influencer i tot del mercat, que l'altre dia ens la mirava, una noia que amb el seu telèfon mòbil, poca cosa, vull dir, sense cap floritures, cada setmana quan li arriben les peces noves de roba, és una paradista de mercat, de rotllo tour, d'anar cada dia en un mercat de poble diferent. I té una mà de seguidors que jo flipo. No sé si la tenim. Si cas la Georgina ho buscarà i us ho direm a la que ho trobem. L'altre dia la vam trobar és impressionant. I per exemple, el que fa aquesta noia per fidelitzar clients i per exemple no té una newsletter, és ho envia per WhatsApp. Les clientes que ja sap que té, que les coneix, que té el WhatsApp, els envia per WhatsApp el seu vídeo explicant la roba que té cada setmana, o cada dues setmanes, no? Quan canvia la col·lecció i diu, doncs mira, aquesta setmana podreu trobar no sé què, ja m'ho pots encarregar, jo t'ho guardo, no? Que és una manera de fidelitzar els clients, alerta, però també s'han d'estar cuidats aquests vídeos, no podem fer un vídeo de qualsevol manera, però amb això que us està explicant el Lluís, també ens serviria. Mireu, és aquest d'aquí que es diu la parada del mercat. La parada, a veure, si es veu, s'enfoca la càmera. La parada del mercat, i aquí va publicant, hi ha una mà de gent, hòstia, saps? Vull dir que la va seguint i fa poc que ho està fent i funciona. Per tant, el que ens interessa és utilitzar les xarxes per vendre, és el nostre segon aparador, això és claríssim, claríssim. Vale, no sé si ho dic per matar això i ens anem als formatges, que aquí demanava quin tipus de llum aconsellem per formatges. Jo aconsello llum suau, sempre, sempre, sempre llum suau. Per mi és el tipus de llum més agradable a l'hora de fotografiar menjar. Vull dir claríssim, si la llum pots agafar aquest paper vegetal o fiques davant del foco, perfecte. Si surts a retratar-ho en un exterior, que la millor, no sé, és un formatge d'aquest que et ve amb tota la pela de romaní, saps, i tal, i te'l vols emportar al bosc i fer una foto així molt xula sobre d'una pedra i tal, doncs si pots escollir el dia, busca un dia que sigui una mica tapat, i a partir d'aquí, cataclec, foto, i jo m'agraden les fotos de menjar que siguin una miqueta, amb el balanç de blancs, una miqueta pujadet, que no siguin fred.
fredes, que tinguin aquell toquet de torradet, val? I quedarà perfecte. Sí, i tornant a una de les preguntes que ens feu abans, no? De combinar productes, potser que si el formatge et va molt bé amb vins, no? De dir, doncs de tant en tant, faig alguna cosa, una parada de vins que jo tingui al costat o amb una botiga que conegui, combino alguna foto amb els vins, faig algun taller per també trencar, com, no trencar l'estètica, però sí per fer continguts més diferents, no? Que no tothom sempre vegi, sempre sí. Vegi el mateix. O donar idees, no? La millor, dius, ostres, no sé, la setmana passada que plovia, que era un dia avorrit d'aquests d'estar-se a casa, val? Ostres, doncs, imagina que tens un bon formatget i un pernilet i una ampolleta de vinet negre a la nevera. Hòstia, saps? Quin millor pla per passar una tarda vespre de diumenge. Encetar aquesta ampolla de vi amb la teva parella i fas un sopar espectacular, no? Doncs, a lo millor tu veus aquell Insta, val? A lo millor ni t'està passant pel cap de menjar això, no? Però tu veus aquell Insta i dius, ostres, mira, ara vindria de gust doncs encetar aquella ampolleta de vi bo que tinc, no? O aquell formatge que vaig comprar i tal. I carai, que xulo, no? Si jo crec que totes aquestes cosetes són aquests petits detalls, però que faran que realment creixin les vendes. Ben treballat i amb constància. Si no hi ha constància, de res no serveix una, com ho diuen, una flor no fa estiu, doncs això és el mateix. Però si més o menys aneu fent això, o si veneu format, doncs dir, aquest formatge pot maridar molt bé amb aquests vins d'aquí. Exacte. I la venda creuada, aquella sí, que parlàvem al començament. Anar donant informació del producte que tenim, no? Pues jo que sé, els formatges, explicar els tipus de formatges que tens, amb què et combinen, ja no només amb vi, no? De dir, pues jo que sé, aquest formatge em pots fer una salsa i et quedarà molt bé, no sé quants, aquest et combina molt bé amb aquest tipus de pernil. No sempre totes les nostres pors han de ser per anar a vendre. Final, sí, és un operador i és un canal de vendes, però no vivim gràcies a Instagram. Si Instagram cau, el nostre negoci continua i la gent, és el que us explicava abans, hem d'anar a buscar autoritat, branding, imatge de marca, que ens coneguin a nosaltres, perquè al final hi ha molta gent que ven el mateix producte de nosaltres. Ens hem de diferenciar d'alguna cosa, no? I aquesta cosa és que vegin que som experts en el que nosaltres estem venent. Importantíssim. Doncs, continuant una miqueta amb el tema aquest de la llum, val? Us ensenyo les direccions, així molt ràpidament per sobre. Si us hi fixeu, la llum pot venir de diversos costats, laterals, zenitals, n'hi ha de molts tipus, picat, que vol dir que ve de sobre, nadir, que ve contrapicat. El nadir no el fareu servir mai, vull dir, ja us ho dic ara i d'entrada, vull dir, us podríeu tatxar d'aquí, però s'ha de saber que existeix. El contrallum, ojo amb el contrallum, que també és una arma de doble fil, és el que us deia, per retratar líquids és l'ideal, la llum ideal. Per exemple, oli, mel, ara us ensenyaré, podem fer un bodegó amb mel, vull dir, en aquesta última mitja hora, així és molt ràpid, però perquè ho vegueu. Sobretot, per exemple, la mel, que n'hi ha de colors diferents per ressaltar el color doncs, per darrere, però sense passar-se, perquè sabeu les persones que heu fet fotografia que el contrallum de vegades enfosqueix, és a dir, si la llum t'incideix molt, I llavors, doncs, a partir d'aquí tenim clars aquestes direccions, sabem una miqueta doncs, com focalitzar l'atenció de la gent. Més cosetes. Vaig una mica ràpid, val? Perquè és que m'agradaria poder tancar tot el que és el temari i ja m'agrada que teniu moltes preguntes i això vol dir que suposo que és interessant, però així us dono aquests conceptes, si queda alguna cosa en el tinter, és el que us he dit, ens podeu escriure i jo encantat us respondré. Hi ha un esquema d'il·luminació, per exemple, allò que dèiem, ostres, com es pot fer, com es pot fer doncs, per fer una bona foto? Hem parlat abans amb aquests quatre conceptes de càmera, però clar, us he dit que l'eina principal, l'ingredient primari per fer una bona fotografia és la llum, per això us he explicat llum dura, llum suau. I com la col·loquem, aquesta llum? Importantíssim. Mireu, hi ha un esquema que és molt acadèmic, que diu que és l'esquema d'il·luminació bàsica, que és el que veieu en pantalla, que és una llum
principal, val, que seria luz clave, en aquest cas, l'han batejat aquí, però veureu sempre que posa llum principal, llum de relleno, que s'anomena llum secundari i contrallum. La llum principal és la que ens marcarà la direcció, la més important, aquella que farà bo, que farà lluir el producte que tinguem. La llum de relleno ens servirà molt per matar, per exemple, aquelles ombres, aquestes llums, saps, per acabar de complementar, perquè li diuen secundària, i després el contrallum és el que ens permetrà desenganxar una miqueta aquest objecte del fondo, que no ens quedi aplastat. Recordeu que abans us deia que una llum com de flash és dolenta, és a dir, és una llum que et soluciona la vida, és una llanternada i t'hi veus, però clar, t'aplana, t'aixafa els objectes, no te'ls fa destacar. Doncs el contrallum és aquesta llum que et va molt bé com per desenganxar-te'l. Per tant, amb tres llums feu tot, és a dir, l'il·luminació de televisió, el que veieu, un plató de tele està fet amb un esquema de tres llums sempre. Jo, amb més de tres llums, jo ho faria amb dues. Encara us ho poso més fàcil i veureu que podeu fer coses realment molt, molt, molt interessants. Allò que us deia, ara hem vist una miqueta això, suposo que heu agafat una miqueta aquest concepte. Veieu a darrere? És una taula normal. Jo faig una cosa, agafo aquesta llum d'aquí, la desponxem, la llum aquesta, perquè ho veieu. Vull dir que... Ara us ensenyarem com podeu preparar un bodegó, ja ho veieu, no? Amb una taula, com tenim nosaltres aquí, una llum d'escriptori, que és això d'aquí, i l'aro aquest de... Ara aquest de llum, si voleu, ja aproparem una mica més la càmera, no? Però com fer fotos molt professionals des de casa vostra o des de la vostra parada. Mireu, us ensenyo... A veure si... Sí... Això és Lightroom, suposo que ara tots veieu la meva pantalla, veieu, això és Lightroom. Anem a fer, per exemple, aquesta foto, a veure si ho podem veure. Un moment, que estem compartint el que no toca. A veure, a veure. I per això encara veieu el... Vale, ara veieu Lightroom, l'aplicació d'escriptori. Ara. Vale, veieu que és una foto amb unes tasses de cafè i uns grans. No sé, algú pot vendre cafè o què sigui. O un bar, vull dir. O un bar. Veieu? Aquí, per exemple, us ensenyo. A veure, ens un momentet. No el veig. A veure, ens un momentet, que si no veig masses coses. Han de tenir... No veig el Lightroom. A veure, ens un momentet. Problemes tècnics. Sí, que tenim 50 pantalles obertes. Anem a provar per aquí. Sí. Ja et deixo fer coses. Que sí? Que sí? Sí, guai. Vale, perfecte. Veieu això d'aquí? El que us deia, anem, per exemple, a fer aquesta foto també. Veieu, és la mateixa paret, Anem a fer, per exemple, aquesta altra foto. Anem a fer, per exemple, aquesta foto, no sé, qualsevol cosa. Mira, anem per començar. Allò que us deia, aquella diapositiva que us he posat del bodegó, tenim de col·locar les coses. Primer de tot, partim d'un espai buit. Això podeu agafar un raconet de la pantalla, un parell de llums i s'ha acabat la història. Això d'aquí, això ho venen, a nivell professional, que són aquests, que això són fondos, veieu? Veieu que ens simula, que és aquí, a la fotografia, ens assimula una fusta d'aquestes envellides. Si li dono la volta, veieu, ens assimula un altre tipus de fusta. Veieu? És el que he fet servir per fer aquesta altra foto. Veieu? És aquest. Doncs aquí n'hi ha 50.000. Són cartolines. Podeu comprar altres cartolines d'aquestes amb qualsevol... En qualsevol botiga de fotografia, per internet, si no us voleu fer això, podeu agafar un tauló, un centre de bricolatge que simuli la fusta, o podeu comprar estovalles, és igual. Al fons, ja ho veieu que és la mateixa paret, no té més. A l'hora de plantejar-ho, molt senzill, per exemple, anem a fer aquesta foto del cafè. Simplement... Es tracta, vull que us fixeu en un detall, que per això us he guardat les dues. Si us hi fixeu, aquesta foto i aquesta, veieu que és lleugerament diferent. On veieu la diferència? La principal diferència entre aquesta foto, veieu que la llum aquí que ens ve principal, la veieu que ve de la banda dreta, a la tassa que està tombada? Ho veieu, Si jo passo la següent foto, veieu que aquesta llum ja no hi és. Que ho veieu?
Doncs aquí hi ha aquesta diferència. Aquesta llum és més suau, és més plana, i aquesta li hem donat un puntet més. Com que això és Lightroom, això ens permet jugar, d'acord? És el que us deia. No sé si ho veieu per aquí. Vale, ho intentaré. Fem això més. Des del mòbil també ho podeu fer. Sí, això ho podeu fer des del mòbil. I ara us passo la versió escriptori, val? Perquè així ens ho podeu veure, però des de la mateixa pantalleta del mòbil ho feu. Exposició és la llum, ja ho sabeu. Aquí les ombres és les zones més fosques. Per exemple, si ara jo li dono més o menys ombres, veieu que el cafè que hi ha dins a la tassa puja de llum, veieu? Per tant, ara quedaria més pla. Per exemple, anem a fer aquest d'aquí. Els negres els farem més negres, veieu? Veieu que els puc moure, i els blancs, doncs també. És a dir, veieu que l'estem torrant. I el que seria la temperatura, recordeu, el primer que us he explicat abans, el balanç de blancs el podem corregir per aquí, per tant, li podem donar un to més càlid, que jo crec que, per exemple, si fotografiem cafè i tal, pot estar xulo, val? O més fred. Però clar, si jo el faig més fred, veieu la mateixa foto, ja no funciona igual com aquesta d'aquí. Per tant, el que us deia, el primer concepte importantíssim, el tema una miqueta de la llum. I ja està, i res més. I que sapigueu que tots els programes, i això us pot anar molt bé, per focalitzar l'atenció, hi ha el que anomenen vinyeta, que el que fa és tancar i enfosquir les zones extremes de la fotografia, amb la qual cosa focalitzes l'atenció al centre. Veieu? Si ara jo me'n vaig cap aquí, veieu que estic enfosquint els costats i estic focalitzant més la tassa. Veieu com ha canviat aquesta foto? Res. Amb quatre ajustos. Vale? Us sembla si la fem aquí a darrere i ho veieu? Sí, jo, de mentre, sí. Contesto la pregunta. El material que... La formació aquesta s'està quedant gravada i podreu trobar tant el material de la sessió com la gravació a la pàgina web d'elsmercats.cat. Per tant, sí, podreu disposar de tot això i recuperar la classe quan vulgueu vosaltres. Si poguéssim veure amb la càmera... Us apropem la càmera, vale, ara, perquè ho veieu millor. És una mica d'estar per casa, això, eh? És del que es tracta en aquesta formació. Sí, ahí està. És una mica d'estar per casa, però clar, és el que ens interessa, que ho pugueu fer vosaltres a casa amb quatre eines. Tal com us deia, al fons, no sé si es veu aquí. Ara, veiem al fons. Les tinc. El xafaré ara amb això, perquè d'aquesta manera tindrem el pot aquest que hem vist. Veieu, la resta de coses ja ho fem aguantar tot. No necessitem... Mira, el tracinto, aquí, ja ho veieu. Amb el primer que trobeu, l'important és que ens quedi ben pla. Ben pla, que sembli que realment ho estem fent sobre aquesta superfície. Elements de tretzo. No us passeu amb els elements de tretzo. Per què? Perquè si no, robaran el protagonisme amb el producte, que és el que ens interessa. Però alguna cosa que ens ajudi a cridar l'atenció és importantíssim. Hem agafat roba de sac, simplement és qüestió de tirar-la una miqueta per aquí. Si us hi fixeu, llavors una tassa que la podem col·locar per aquí, sense cap més història, i l'altra tassa podríem abocar el que seria el cafè. I ja està. I amb això podem fer moltes fotos, anar canviant l'abocació de les tasses, ara només el cafè. Sí, a veure si podem moure-ho bé. El foco que ens dona llum, a veure... Si us hi fixeu, és que és difícil moure això, doncs si us hi fixeu, la foto, com canvia, depèn de l'angle, d'acord, de com està fet amb el mòbil. Per tant, això és importantíssim. Si ara canviéssim, li podem donar la volta, canviem el foto, podem jugar, per exemple, amb el pot aquest també, el que hem vist abans. Us ho ensenyo perquè ho veieu clarament, la llum aquesta que dèiem de contrallum. Important la posició de les llums. Ho estem fent aquí només amb dues, que seria la principal, que li ve per davant. Aquesta. Més enrere. Exacte. Aquesta seria la llum principal. Aquesta seria la secundària en aquest cas. Però si ara jo vull retratar, per exemple, el pot de mel, fixeu-vos que el pot de mel que queda fosc, que no ens lluiria, inclús si ho col·loquem aquí, ho veieu, Veieu? Què ens passa quan li comencem a donar llum? El que us deia, un contrallum. Fixeu-vos. Veieu? Veieu com canvia?
Evidentment, aquí tenim d'enquadrar, eh? Sí, clar, i estem en una webcam, eh? Vull dir, la vostra càmera del mòbil tindrà més qualitat. Exacte. Sí, sí. Però veieu? Si ara això ja focalitzem, si ens poguéssim acostar, ho veuríem. Veuen si es veu. Ahí està. Veieu? Si ara jo li estic traient la llum de darrere, veieu com se'ns enfosqueix completament? Això és importantíssim, aquests detalls. Us ensenyo la fotografia. Al lloc. Dic que ens interessaria poder acabar de publicar-ho. Veieu la fotografia feta i acabada, doncs aquí la tindríem, amb dos punts de llum. Si us hi fixeu, la llum que ens ve per darrere, la veieu clarament, que ja ens dona el que seria el punt aquest, més la llum principal, perquè si no, clar, ens quedaria fosc. D'acord? Vale. És que anem justíssims de temps. Falten 20 minuts per acabar i encara ens queda molta coseta. Tornem a la... Sí, vale. A veure, ens anem cap a la presentació. Algun dubte d'això que us explico, d'aquests quatre conceptes? Sí? A veure, si no, anem continuant. Anem a agafar un altre cop la presentació, perquè... Tema de teoria de color, us ho repassaré així molt, molt, molt per sobre per donar-vos pas a un tema de publicació de continguts. Us explicaré una miqueta rotllo teoria del color, però suposo que molts de vosaltres ho teniu supermega present. Suposo que ara esteu veient una miqueta la psicologia del color. La psicologia del color, bàsicament, el que ens interessa és acabar de generar una miqueta d'impacte a nivell visual. És el que ens interessa. Aquí estem venent uns torrons, per dir alguna cosa. Aquests torrons, si us hi fixeu, li cau una llum superclara darrere, però li hem donat una textura a tota la foto molt càlida, en aquest cas. A veure si puc passar. Aquí ens deixa passar. Aquí, bàsicament, que sapigueu que els colors càlids ens estimulen, mentre que els colors freds ens relaxen. Per això, si us hi fixeu, els vídeos aquests que fiquen a la matinada de relaxació i tal, tots són paisatges, tons verds, tots així molt relaxants. Hi ha colors que a l'ull humà els percebem d'una forma més ràpida uns que uns altres. Tot això és teoria de color, que tampoc no us vull avorrir, però que sí que és bo que si voleu llegir una miqueta de literatura sobre el tema, doncs que sapigueu que és així. Per tant, amb la colorimetria heu de jugar molt. I aquí, per exemple, hi ha un exemple molt típic que sabeu, no sé si algú ho sap, diu que el Papa Noel abans era de color verd, no vermell, va ser a través de la Coca-Cola que va canviar el vestit. I aquí en aquesta foto, quan heu vist això, suposo que us ha vingut al cap Coca-Cola. Res més que això, no? I mira que si tot agafes la superfície de pantalla que tenim, l'ampolla de Coca-Cola és el que menys destaca, no? Però, miraculosament, et ve al cap sempre la marca. Evidentment, aquí hi ha molts diners, darrere. Vull dir, ojo, vull dir que no... Hi ha una ment pensant molt potent per fer tot això. Però, si us hi fixeu, no canvien massa. Allò d'anar canviant l'imatge corporativa cada 2x3 potser no és massa bo. Per tant, fidelitzeu una miqueta amb tot això. Anem a parlar i parlem una miqueta més de teoria del color, que això tant us pot servir no només per poder agafar i fer fotos, sinó que a l'hora de fer aparadorisme, de col·locar les coses a la vostra parada, ho podeu tenir. Aquí, per exemple, veiem uns sucs. Que sapigueu que la manera de... ordenar el tema del color, jo sempre dic el mateix, que sigui com vulgui, però que tingui harmonia, d'acord? Que quedi bé, no fem combinats d'aquests raros perquè no quedarà xulo. Per tant, la teoria del color, si us ve de gust aprendre-us-la, trobareu molta informació per internet. Si voleu passar del rotllo, si queda xulo, ja n'hi ha prou, no hi ha problema. Però que sapigueu que tot ens ve a través d'una sèrie de colors primaris i complementaris, d'acord? Si anem jugant dels colors primaris, fem combinació de dos colors, ens sortirien els colors secundaris, i si fem una combinació de colors primaris i colors secundaris, ens surten els colors terciaris. Fixeu-vos que aquí ja estem construint quasi bé l'arc iris, d'acord? I a partir d'aquí,
Si ens anem amb el to, val, de color més la saturació més la lluminància, el que s'anomena HSL, que en molts programes d'edició, hasta a través de l'aplicació de mòbil ho veureu, doncs juguen amb el que és to, saturació i lluminància, ens fa tot el que seria totes les variants de color possibles que hi poden haver. I aquí ve la gràcia. Vale, molt bé, tot això que ens ha explicat així molt ràpid, que tampoc no us ho vull atabalar massa, val? Però així ens entendreu el per què. Doncs, quina utilitat té? Doncs molt fàcil. La utilitat té és que puguem jugar una miqueta amb la nostra marca corporativa. Fixeu-vos, per exemple, el xiclets Orbit, el 7-Up. Fixeu-vos en tot això. Val? Estem jugant amb una escala de colors, val? Molt clara, uns colors de marca, d'acord? I com es combinen aquests colors? Doncs es combinen d'una forma, bàsicament, de quatre formes concretes. Els colors anàlegs, què són? Doncs si us hi fixeu, és la foto que veieu aquí al costat, val? Veieu que és, crec que és una església o una cosa així. Veieu que hi ha tota una roda de colors i hem agafat el que són els tres colors que tenim un al costat de l'altre, el que seria com un blau, com un lila i com un vermell. Val? Suposo que, un momentet, deixeu-me mirar una cosa. Sí, vale. És que això d'aquí no ho devem pas poder treure, és que no? Okay. Això d'aquí. No. No? Okay. Sí. Ho dic perquè ho pugueu... No. Vale. Vale, no hi patiu. Un momentet, eh? Vale. Llavors, podríem jugar amb el que serien els colors oposats. Si us hi fixeu, aquí tindríem el que seria doncs, completament el complementari, seria el vermell i el verd. Val? Hem anat a buscar, si us hi fixeu, un justament oposat a l'altre. Aquí ho tindríem, mentre que en el que eren els anàlegs agafàvem tres colors del mateix costat. Val? Tot això és harmonia, eh? Val? Aquí tindríem el que serien monocromàtics. Els monocromàtics no vol dir blanc i negre, sinó que vol dir tota la gamma de color d'una mateixa tonalitat. Per això se'n diu monocromàtic. Hem agafat només dos tons, en aquest cas de blau, per això veieu la noia del barret i tota una mateixa dominant. O en triada doncs, agafem aquests tres colors, tal com us marquen aquí les fletxes, perquè sempre li acaba donant una miqueta més de colorido. Ja us dic, jugueu com jugueu, si utilitzeu això, sempre encertareu. És a dir, és anar a tiro segur. A partir d'aquí, el que diem, creativitat, la que vosaltres vulgueu, però amb aquestes pautes, qualsevol cosa que feu funcionarà. I això us ho estic explicant perquè a l'hora de col·locar fruita a les parades, a l'hora de col·locar, per exemple, com heu vist aquí la foto, aquests batuts de sucs, qualsevol cosa, doncs realment cridarà molt més l'atenció a les persones, perquè està demostrat que és així, que no pas col·locat de qualsevol altra manera. Val? Això ho veurem amb el Canva, que és un programa que potser algú ja coneix, que serveix doncs, per fer tot el que són combinacions. Bé, que falten 10 minutets. Ens queda pendent tot el que són regles de composició. Si us sembla, anem a veure el Canva, que penso que és molt més important que les normes de composició, que us les explicaré i tal. I si ens sobra temps, fem aquestes regles de composició. Val? Us deixo la paraula amb la Georgina. Podem aprofitar, ja que ens anem al Canva, per parlar de tot això. I, de fet, farem servir les fotografies que us hem ensenyat abans al Lightroom que estàvem editant. Internet, Lluís? Aquí. Va. Vale, mira, aquí veieu, això és el Canva, vale? La fotografia que us ensenyàvem abans. Què ha passat aquí? Tornant, anant amb el que estàvem comentant ara. Veieu, la foto aquí ens queda tallada. Per què? Perquè les publicacions d'Instagram per defecte ens les fa quadrades. Però a Instagram li podem dir que volem apaisat, quadrat o en vertical. Llavors, si la mateixa fotografia... El Canva, que sapigueu que és un programa també gratuït que podeu trobar a internet. Sí. Si piqueu canva.com, tot això ho podeu fer... Sí, perdoneu. Començo partint de la base de que no sabem què és el Canva. El Canva és un programa que ens permet editar imatges
crear fulletons, crear històries, els típics destacats de les històries d'Instagram, les són les boletes aquelles del perfil que hi podem anar ficant, coses, podem fer vídeos també, tot això ho podem fer a través del Canva, ¿vale? El Canva ja té unes plantilles com per defectes, perquè dius, ostres, jo com sé de quina mida és la foto que he de penjar a Instagram o com sé de quina mida és la foto que he de penjar a Facebook? Doncs això, per exemple, aquí al Canva, ens registrem, és totalment gratuït, hi ha una versió de pagament, la podeu pagar si voleu, crec que són uns 100 euros a l'any, o no, hi ha una versió de prova també durant 30 dies. Si veig aquí a crear un disseny, em diu post d'Instagram, ¿vale? Veieu que posa 1080x1080, què vol dir això? Que la foto serà quadrada. Per què hem de tenir això en ment? Perquè quan ens anem a fer les fotos amb els bodegons o a la nostra parada, hem de pensar que Instagram, la imatge per defecte, ens la posarà quadrada. Per tant, hem d'enquadrar les regles que ara comentava el Lluís, que les aprofitarem per comentar aquí, perquè tota la imatge ens aparegui en pantalla. Què ens passa amb la foto, per exemple, que havíem fet abans? Sí, penseu que moltes vegades hi ha frustració quan has fet una foto molt xula, la fiques a l'Instagram que te la dona quadrada, quedes capçada i dius, ostres, aquesta foto tan xula ja no és tan maca. Vale. Per això és important. Veieu el canvi, no? D'aquesta. Mira, que se'ns ha tancat. Aquí. És la mateixa imatge, una en format quadrat, una en format no quadrat. Com li dic jo a Instagram o al Canva que no vull la imatge quadrada? Al Canva, això apunteu-vos-ho, vale? Ara preneu nota. Crear un disseny, tamaño personalizado, i li fiqueu a ancho 1080 i a alto 1350. Vale? Així podrem tenir imatges en vertical. Per què ens interessa a nosaltres tenir imatges en vertical i no en quadrat? Molt senzill. Quan estem nosaltres mirant a Instagram, que estàs fent scroll, el que volem és que la nostra imatge ocupi tota la pantalla, que no ens surti aquí la nostra i a sota ens surti la d'algú altre. Per què? Perquè vol dir que així tindrem l'atenció d'aquella persona tota per nosaltres i tota la nostra publicació. Llavors, quan anem a publicar això a Instagram, hi ha un botonet que són com... fa així, aquesta forma, així com si fos una, com dos L's a cada banda. Cliquem així, aquí, quan anem a publicar, i ens les agafarà aquestes verticals. Sí? És molta informació, no us preocupeu, això si no ja us ho explicarem. Si vols aprofitar això per explicar el teu. Vale, sí. Ara anem a parlar una miqueta de regles de composició. És a dir... quan feu una foto no és fruit només de la creativitat, sinó que també hi han d'haver unes regles que s'han de tenir en compte. Una de les regles aquestes principals, a veure si puc tornar a la presentació, aquí, vale. És això. La regla principal, la que teniu de tenir gravada al cap, és la regla dels terços. És a dir, separeu la pantalla, la partiu en dues línies verticals, dues horitzontals, i els punts on conflueixen, veieu que hi ha aquests punts de color blau, és el punt d'atenció de l'espectador. Anem a veure, per exemple, alguns exemples que clarament indiquen això. Per exemple, si us hi fixeu, aquí a aquest colant el tenim a la banda dreta, en aquest costat, i no és casualitat, és perquè aquí és on se'ns en va la vista, d'acord? La magdalena aquesta, o aquesta mena d'oreo, no sé què és, que suquen aquí la llet, fixeu-vos que també ho tenim aquí. Podeu col·locar l'element principal a qualsevol punt on conflueixen aquests punts, si utilitzeu aquesta regla dels terços. Truco. Moltes vegades ja hi ha en els mòbils o les càmeres de fotografia, hi ha la funció, si apreteu la tecla de display, val, que ens apareixen aquestes línies perquè tu puguis enquadrar i col·locar l'element principal en un punt d'aquests que conflueixen. I si no és així, jugueu amb aquestes línies també imaginàries. Per exemple, a la foto aquesta de la dreta de les taronges veieu on s'uneixen els punts. Aquests són els punts forts, els punts calents, on realment, quan tu veus una imatge, de seguida ens vindrà al cap. Tot això fa referència al que seria l'equilibri. L'equilibri és el pes de la imatge i el pes ens pot venir determinat pel color, per la forma, per la mida,
per la ubicació on està col·locat de la foto, pel contrast, o per la interrelació amb altres objectes a la fotografia. Per exemple, aquests dos quadrats que ara teniu en pantalla, el vermell i el verd, són exactament iguals. Però què passa? Que a nivell visual pesa més un color càlid que no pas un de fred. Per tant, quan tu l'has vist, abans has vist el vermell, abans que no has vist el verd. D'acord? Per tant, això és importantíssim. Val? El pes aquest que té la imatge o el que seria aquest altre. Això ja és psicològic, només per la llei de la gravetat. Pesa més el que està aquí flotant perquè sembla que hagi de caure. Per tant, aquest quadrat que primer que veiem, val, se te'n va abans a la vista en aquest quadrat que no pas el quadrat que veus a sota. Val? Com aquestes coses, n'hi ha molts d'exemples, val? O on el col·loquem. Per exemple, aquesta rodoneta l'hem col·locat separada de la resta de les altres i mira que és una sola rodona i ens pesa molt la imatge cap aquí. Per tant, totes aquestes coses les hem de tenir en compte a l'hora de disparar la fotografia. Per això us deia, no us refieu de retocar massa. Quan feu la foto, feu-la ben feta, pensant en totes aquestes cosetes, que al cap i a la fi això acaba sent com quan condueixes, que al començament vas pensant molt si tinc de canviar de marxa, si poso tercera, fico quarta, tinc de reduir i pot atabalar una miqueta, però és que després ho acabes fent sense pensar-hi. Doncs això és exactament el mateix. I això és el que ens porta altra vegada cap al Canva, val? Que ens ajudarà a entendre una miqueta tot això. Anem a buscar Canva aquí, a l'ordinador. Exacte. Per exemple, quan anem de fer una foto, en aquesta aquí, i hem ficat com si fos una promoció, d'un 2x1 fins al dia 30 de març. Si nosaltres sabem que aquesta foto l'hem d'aprofitar i li hem d'editar o li hem d'acabar fent algun text o algun element, en el moment que anem a fer la foto i hem de pensar com distribuïm els elements. Aquí, si ens imaginem les línies que comentava el Lluís, l'ampolla de crema ja està tallant les dues línies, verticals. Sí, les verticals i les horitzontals, però aquí hem deixat un altre espai buit que no ens espatlla la foto, que no ens està tapant el que és el producte principal, per afegir-hi la informació que nosaltres podíem afegir-hi, no? I al final, pues, tornant a la regla dels colors, són tons càlids, molt de tardor. El taronja ja li va bé, per molt que no estigui en si a la imatge. I aquest buit, que la gent no hi prestaria atenció, ja li cridem l'atenció nosaltres afegint-hi aquest element. Però clar, això, si en el moment de fer la foto no pensem que hi haurem d'afegir coses, després ens crea un problema perquè ens taparia alguna part de la imatge. Sí, i llavors també el color que utilitzeu, en aquest cas hem fet un 2x1, recordeu això que us he explicat tot el tema de la teoria del color, el Canva, amb la seva intel·ligència artificial, ja et diu de quins colors tu has de fer el text. Exacte, o sigui, el Canva aquí juga amb la paleta de colors de les fotos, ¿vale? Tu agafes la fotografia que nosaltres volem publicar i ell ens recomana uns colors que van amb la imatge. Què passa? Clar, tots aquests marrons ens hi queden molt bé, però si el que volem és buscar l'atenció, ens n'hauríem d'anar a el que ens ha explicat el Lluís i buscar un color que sigui del contrari. En aquest cas, podria ser el taronja. Per tot això de la regla dels colors hi ha una eina que va molt bé. Sí, que és d'Adobe. Adobe podeu... No sé si puc obrir una altra presentació. A veure si ho trobo. La pestanya. O sí. La presentació. No, una altra presentació diferent. Sí. Hi ha una eina d'Adobe que ara us diré, per això estic obrint una presentació, us diré quina eina és, i allà tu fiques un color i realment t'està suggerint tots els colors que tu pots completar. Però potser s'atabalau una miqueta, ja que amb el Canva realment podreu fer molt això. Ara ho estic carregant, a veure si ens carrega. I si no, busqueu rueda de color Adobe al Google i allà vosaltres li podeu ficar taronja. Us deixa triar el color taronja perquè vosaltres sabeu ja quin és el vostre color del vostre logotip. I a partir d'allà, ja és un pas més que el Canva, perquè el Canva al final ens dona els colors complementaris. No ens dona totes les altres regles de color. Mira, que ens ha explicat és aquesta, veieu? Veieu? Adobe, roda de color. Veieu que aquí tenim el que havíem parlat, els principals, els de triada, els monocromàtics, els complementaris, val? Ja podeu fer el complementari, veieu aquí? Ja ens diu quins són els tons. Que jo, el meu color corporatiu, doncs, del meu logotip és, no sé, aquest d'aquí. Fixeu-vos, doncs, que, per exemple, és aquest. Però
més cap aquí. Veieu aquí baix, sí. Ja n'està generant tota la paleta d'aquests colors, però és que potser jo no m'interessa que siguin complementaris, turqueses i marrons, m'interessa més que sigui triada, recordeu que és el de 3, vale? Doncs de 3, doncs mira, m'està dient que si jo vull no el groc aquest, sinó que m'interessa més el taronja, val? Però a més, veus, aquí m'està generant tota la paleta de colors que jo puc utilitzar. Aquí dalt també la veieu. Per tant, no fem xapusses. És a dir, tot queda amb aquella harmonia, aquella forma maca atractiva de veure-ho. Per això era important que us expliqués el tema de la teoria del color, perquè de vegades pots veure una foto molt maca i veus una empastipada allà amb un text que dius, uah, saps? Desmereix la foto i no genera tensió. De fet, aquí sota, si ho veieu, ens donen aquests codis, que són els codis de color, que els podem enganxar. Ens anem al Canva, seleccionem el que seria això i aquí dalt li enganxem el codi de color i ens l'aplica ell directament. I això és com per donar-li un plus més al Canva i fer-ho com una eina més sofisticada que ens permeti com moltes més coses de disseny que de per si ja ens permet. O sigui, no necessitem ser dissenyadors per poder fer coses molt xules. Ni fotògrafs, ja ho veieu. Sempre insisteixo, sempre i quan no feu ampliacions grans de fotos i tal. I això, si voleu utilitzar per fer aparadorisme, també, doncs exacte. També ho podeu fer servir per fer unes targetes de visita, una impremta online, el que vosaltres vulgueu, eh? És una gran eina. Jo veig que ja anem passats d'hora. Hi ha moltes coses en el tinter que segur que serien interessants de comentar, però és que, clar, aquest curs donaria per molt. Però com a pinzellada, amb eines que tingueu a casa, amb persones que no tingueu cap coneixement encara de tot això i tal, que sigueu gent de carrer que dius tinc la necessitat de fer unes fotos i que em funcionin i que em vagin bé xarxes i tal per ajudar-me a vendre més, jo crec que teniu un grapat d'eines terribles com per poder donar valor a tot el que feu. Si no hi ha cap més pregunta, jo com que veig que ja anem a l'hora, si no em diu no el contrari, jo i la Georgina potser podem... Només recordar-vos que la sessió la trobareu a la pàgina d'elsmercats.cat, que hi trobareu totes les diapositives que no ens han donat temps de fer avui i si voleu que us contestem a qualsevol altra pregunta o que us ha quedat algun dubte o alguna cosa, envieu un correu a elsmercats@gencat.cat, ens faran arribar la consulta a nosaltres i us respondrem. Doncs gràcies per la vostra atenció i nosaltres ens acomiadem aquí. Que passeu tots una molt bona tarda. Adéu, moltes gràcies.